Bon dia a tots. Benvinguts i benvingudes a la jornada d'avui sobre control de primer nivell, implementació i verificació dels principis transversals dels fons MRR i el món local. Aquesta sessió, la jornada d'avui, s'organitza en col·laboració amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i la Diputació de Barcelona. L'objectiu de la sessió d'avui, doncs, pretén aprofundir en aquest control de primer nivell que, com a òrgans gestors de fons MRR, doncs, haureu d'implementar en el si dels vostres projectes i també doncs, en el si de les vostres entitats executores. En aquest sentit, doncs, superada ja la primera fase del Pla de Transformació, Recuperació i Resiliència, que se centrava en aquesta cerca de finançament per als vostres projectes, ara convé que ens centrem en els esforços perquè, doncs, perquè garantim aquesta bona execució, control i justificació atenent a les particularitats i especificitats doncs, d'aquests fons. Sense més dilacions, us deixo amb les ponents de la jornada d'avui, que són la Dolors Torner, responsable jurídica de la unitat MRR de la Direcció General de Fons Europeus al Departament d'Economia i Hisenda, i per part de la Diputació de Barcelona, la Maria Lúria, cap de la unitat NextDiva, la Maite Escribano i l'Anna Mas, doncs, qui doncs, us explicaran, impartiran doncs, la sessió d'avui. Per acabar, un parell de qüestions de caràcter més tècnic. Recordeu que aquesta sessió doncs, es grava, disposareu del material en breu que es penjarà en el web corresponent i, com us dèiem pel xat, doncs, qualsevol consulta, dubte, pregunta que tingueu en relació al contingut de la sessió l'heu de formular al Questions and Answers, d'acord? Per tant, comencem. La primera persona que parlarà en la sessió és la Dolors Torner. Dolors, endavant. Bon dia a tots. Començarem la sessió del tema del control de primer nivell amb la implementació i la verificació dels principis transversals dels fons MRR. Com bé deia la Gemma, ara ja estem en una fase més avançada del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència i, per tant, ens hem de centrar ja en aspectes més de control i de desenvolupament d'aquesta execució que ja en molts casos deu estar a mig termini i en altres ja també inclús pot haver finalitzat. En aquest sentit, primer començarem us mostro una mica el guió de les explicacions de com anirà, de com dividirem Bueno, com veureu, farem una petita introducció del context dels fons amb els aspectes normatius i de caràcter introductori. Després parlarem de cada un dels nivells de control. Ens centrarem essencialment en el control de nivell 1, que aquest control de nivell 1, per una banda, vol dir la feina o la tasca que estan realitzant els ens executors i, per una altra banda, la feina que després supervisa o que haurien de supervisar les persones que facin la verificació d'aquesta execució. Poden ser unitats o poden ser persones diferents dels propis executors. Això com a control de nivell 1. Com a control de nivell 2 i 3 ja són els que tradicionalment estem acostumats a utilitzar. De fet, el de control de nivell 1 també, perquè inclús segurament algunes organitzacions ja el tenen com molt implementat també dintre de qualsevol execució de projectes o de polítiques. És en realitat el seguiment que es pot fer de la gestió administrativa ordinària a dintre de la pròpia administració, un nivell de qualitat on uns executen o gestionen i una altra unitat o responsable es dedica més a la supervisió i comprovació de les bones pràctiques. Aleshores, entrant ja en matèria, a nivell de context normatiu, el que en relació als fons i als controls, ens hem de situar en el reglament de l'MRR, l'article 22, on els estats membres han de protegir els interessos financers de la Unió. Aquest article és un article de referència en tota la gestió del pla.
I aquesta protecció dels interessos passa per prendre mesures oportunes per prevenir, detectar, corregir el frau, la corrupció, els conflictes d'interès i també evitar el doble finançament. Això són puntals d'aquesta gestió i es veuran reflectits en tota l'exposició perquè la prevenció i detecció, correcció del frau, així com evitar el doble finançament, són diguem, el que la comissió fiscalitzarà quan ella vingui o si ve en algun moment a fer els seus controls, perquè és el que garanteix una adequada gestió. Aquest propi article 22 ens remet al 132 del reglament financer. Això ens dona a pensar que estem davant d'uns principis que ja eren coneguts en la gestió dels fons europeus. Si ja hi havíeu treballat, doncs estareu en molts casos familiaritzats amb molts conceptes. I aquest article 132 el que ens està dient és que els beneficiaris custodiaran i conservaran aquesta documentació que sigui producte d'aquesta activitat gestionada i hauran de prestar i facilitar la documentació a l'autoritat responsable i autoritat de control en l'exercici de les seves funcions. Igualment, també hi haurà, ens trobarem amb autoritats europees de control, com són la Comissió Europea, l'Oficina de Lluita contra el Frau, l'OLAF, que també a lo millor alguns de vosaltres ja us sonarà, el Tribunal de Comptes Europeus i la Fiscalia Europea. És important també sempre poder acreditar que es disposi d'un sistema de comptabilitat separada. Aquest també ja és un tema conegut. O si més no, que ja els justificants de despeses tinguin assignat un codi comptable comú a les transaccions i, en definitiva, sempre conservar la pista d'auditoria. Recollir efectes de control i auditoria en el pla de recuperació, sempre es recull la identificació dels perceptors finals dels fons en una base única de manera harmonitzada. Això també tornarà a sortir perquè és un principi que se li posa molt, molt l'accent en els fons MRR, la identificació dels perceptors finals dels fons. A banda del marc normatiu europeu, Carme, si pots, tenim el marc normatiu estatal a nivell de control, estem parlant, eh? Tenim el Reial Decret 36-2020, que va introduir les mesures flexibilitzadores a nivell estatal quan es va incorporar el mecanisme de recuperació i resiliència en el nostre bueno, en la nostra normativa. I a l'article 20 ens diu que la Secretaria General de Fons Europeus és el punt de contacte de la comissió i coordinador dels diferents agents implicats en el pla. L'article 21 designa la IGAE, la Intervenció General de l'Estat, com a autoritat de control dels fons del mecanisme de recuperació i resiliència i implementarà un sistema de control i d'auditoria que haurà de ser interoperable amb els sistemes de la comissió. A banda, també s'ha creat el Servei Nacional de Coordinació Antifrau, que és un suport essencial també per garantir la bona gestió a nivell d'evitar possibles supòsits de corrupció o males pràctiques en la gestió d'aquests fons. A banda de tot això, també tenim molt present que s'han de donar compliment a totes les obligacions establertes a les bases reguladores, als plecs, a tots aquests instruments jurídics que regulin les nostres transaccions o procediments de concessió d'aquests fons, on ens donaran la informació del que estem obligats a realitzar. A nivell de Generalitat, es va aprovar el Decret Llei 5-2021, on l'article 27 també diu que la Intervenció General és l'òrgan de control de legalitat i el de control financer de les entitats. A continuació, Carme.
Disculpa, Dolors, que tenim problemes amb les diapositives. No sé per què no. Aleshores, Ara. estem davant d'uns fons que són una mica diferents respecte als fons de política de cohesió que teníem o que ens havíem familiaritzat fins ara. El Tribunal de Comptes Europeus, en uns informes que realitza periòdicament, concretament en l'anàlisi 1/2023, va fer un petit anàlisi comparatiu d'aquestes dues tipologies de fons, del fons MRR i els fons de política de cohesió estructurals. Els aspectes distintius serien essencialment en quant a la programació, a l'MRR estem davant de que els estats han de presentar uns plans nacionals de recuperació i resiliència i, per tant, hi ha un únic document de programació que estableix uns resultats o unes fites i objectius als quals cada estat membre es compromet a assolir. Això, en política de cohesió, estem davant d'un acord d'associació, que és d'escala nacional, un o diversos programes, ja siguin nacionals o regionals, a banda. En quant a la gestió, a l'MRR estem davant d'una gestió directa, és a dir, gestió directa amb els estats. Aquests són els beneficiaris dels fons. En canvi, en la política de cohesió, la gestió és compartida i s'articula mitjançant programes operatius i regionals que es van fent periòdicament, renovant periòdicament. El pagament en els fons MRR està vinculat sempre al compliment de fites i objectius, no en l'avaluació de la despesa declarada, com és el cas de política de cohesió. I pel que fa al control, que és l'aspecte que estem tractant en aquesta exposició, estaria centrat en el compliment satisfactori d'aquestes fites i objectius que comentàvem. És a dir, la comissió fa una verificació inicial de les sol·licituds de pagament dels estats i, posteriorment, sí que farà una auditoria un cop efectuat el pagament en els estats membres. Cada pla estableix els diferents sistemes de control intern i d'auditoria. En canvi, en la política de cohesió, el compliment o aquest control estarà centrat en la despesa declarada, com havíem comentat també, amb el pagament. La temporalitat del fons MRR és un programa de fons europeus de vida temporal concreta. Es va aprovar per intentar reduir l'impacte provocat per la crisi de la Covid i, per tant, un cop el període 2027 finalitzi, l'instrument també finalitzarà. No hi ha pròrrogues possibles. Per tant, en aquest cas, a nivell de fons de cohesió, això és una renovació constant i cada programa operatiu ja està molt inculcat en la vida econòmica de la Unió Europea i es van renovant periòdicament. Entrarem ja en els nivells de control. Els nivells de control, Carme, si vols passar a nivell els nivells de control del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència són una miqueta més elevats que els que coneixíem fins ara, però finalment no deixen de ser sistemes ja bastant coneguts. Es farà en col·laboració amb la Comissió Europea a través d'instruments que s'implementen sobre la base de sistemes ja existents per la gestió de fons europeus. Hi ha dos premisses fonamentals. Un és insistir en el sistema diferent de gestió directa respecte als fons europeus. Això què comporta? Doncs que els fons MRR la Comissió paga als estats membres quan està segura de que s'han acomplert els objectius acordats anteriorment en el pla que es va aprovar per assolir i que s'han assolit aquestes fites i objectius que comentaven. Per tant, establint controls per verificar les dades proporcionades
sense ser condició de pagament el compliment de la normativa nacional i europea que ho deixa en mans de les autoritats nacionals. I posteriorment sí que la comissió ha d'examinar si els sistemes de control de cada país són adients o no, per això és tan important les mesures de prevenció, detecció, correcció i corrupció i el frau, atès que seran punts en els que la comissió hi posarà molt, molt l'accent. Aleshores, el sistema de control de l'MRR descansa, com hem dit, amb sistemes ja existents a l'administració de l'Estat. Això es reforça i s'adapta, i és el que el diferencia del que fins ara havíem vist amb els fons europeus. Hi ha tres pilars essencials, són l'ordre 1030 i l'ordre ministerial 1031, i això amb el suport d'eines informàtiques de gestió i seguiment del pla, com és l'eina COFI, que tots també ja deveu conèixer. Aleshores, els nivells de control són tres, que actuen els dos primers de manera concurrent, és a dir, alhora, i el tercer ho fa sobre els dos anteriors. Això què vol dir? Tenim un primer nivell, que és el control intern que us comentava a l'inici, el control administratiu, que potser en molts casos ja el feu i no suposa cap novetat. El que passa que el pla sí que demana expressament que hi hagi aquest control intern de l'entitat executora, on la unitat gestora serà supervisat o li comprovarà la unitat verificadora o la persona verificadora de la gestió que ha realitzat aquesta unitat gestora. Després hi ha el nivell 2, que és també un control que realitza les intervencions i les assessories jurídiques per fiscalització prèvia de qualsevol instrument de concessió dels fons. I en darrer terme està el de control de nivell 3, que és el que realitza la IGAE a nivell nacional de manera ex post i qualsevol auditoria, tant nacional com europees. Per donar fiabilitat i més consistència a aquests tres nivells de control, és molt important en dues premisses que s'aniran també repetint, que és tenir una bona definició dels procediments de concessió i que estiguin ben dissenyats de manera ben clara, enfocats a un sistema de gestió per assolir els objectius que inicialment s'han compromès a assolir d'aquestes fites i objectius, i la implantació de les noves mesures de prevenció, detecció, correcció i persecució de conflictes d'interès, frau i corrupció i evitar el doble finançament. A banda, un cop tinguem el que ens ajudarà també a definir aquests procediments clarament dissenyats, és l'avaluació dels riscos. Això caldrà fer una avaluació dels riscos de cada un dels procediments de concessió i dels principis i l'aplicació dels principis transversals. A continuació passarem a parlar específicament del control de nivell 1 i el dividirem en dos grans parts. Un és el... Primer explicarem en termes generals el control de nivell 1, però l'exposició es centrarà en dividir el que és pròpiament la tasca dels ens gestors en la implementació dels principis transversals durant la gestió de les diferents actuacions que comporten els fons MRR, i, per una altra banda, hi hauria la part de la verificació d'aquesta tasca de gestió que realitzen els ens gestors, que es faria per responsables d'unitats verificadores que comprovarien la bona execució. Aleshores, a nivell normatiu, el control de nivell 1, de manera introductòria, és veritat que no té una regulació molt extensa, però sí que el propi reglament financer ja fa una referència en l'article 36. Així mateix, a l'article 22 del reglament MRR ens parlen de la bona gestió financera del pressupost de la Unió, que ha de tenir un control intern eficaç i eficient, adaptat a cada mètode d'execució, no? Aleshores, l'eficàcia ens està donant
pistes de que ha d'haver-hi una separació de funcions en la gestió i la verificació i en el pagament, és a dir, estratègia adequada de gestió i control dels riscos, que hem comentat abans, una prevenció del conflicte d'interès, la pista d'auditoria sempre adequada i a la integritat de les dades, del sistema de dades, uns procediments de supervisió de l'eficiència i de l'eficàcia, procediments per al seguiment de les deficiències que es puguin detectar amb control intern i avaluació periòdica del funcionament del sistema del control intern. I l'eficiència estaria centrada més en l'execució d'una estratègia adequada de control i gestió dels riscos, accessibilitat dels resultats dels informes de control, que aquests estiguin prou ben fonamentats per poder aplicar les recomanacions que ens proposin les autoritats de control, una bona legislació i aplicació en termini de mesures correctores. Igualment, a banda del context europeu del control de nivell 1, també tenim a nivell nacional l'adaptació o la incorporació de l'apartat 461 del document del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència, que preveu també aquest control intern de l'òrgan executor de nivell 1. Igualment, això s'ha traslladat a l'ordre 1030, en l'annex 3, apartat 2D, on diu que ha d'haver-hi un repartiment clar i segregat de funcions i responsabilitats en les actuacions de gestió, control i pagament, fent evident la separació de manera clara. Igualment, l'ordre 1030, en l'annex 2B, ja haureu vist que quan realitzeu el test de control essencial, el que defineix els aspectes més bàsics de l'organització de qualsevol institució que estigui treballant amb fons MRR, parla de com s'ha de dissenyar o què s'ha de tenir en compte a l'hora de dissenyar un control de la gestió. Ja fa unes preguntes tendents a que aquesta gestió pugui haver estat incorporada ja de manera ordinària en qualsevol organització, amb uns recursos propis en els que digui que una part del personal estarà fent la gestió pròpiament dita i una altra part amb funcions també separades, fent la verificació de la gestió realitzada. Tot això, en el cas de l'MRR, té més sentit perquè hi demana una especificitat, atès que cal fer un seguiment acurat de la gestió des de l'inici. No estem parlant d'un seguiment de la gestió a nivell final i quan ja hem finalitzat aquesta execució, sinó des de l'inici hem d'anar fent una mica el seguiment i un report de la informació del seguiment de les fites i objectius que comentàvem. Per tant, el test de l'annex 2 ja ens dona pistes de que si no hem implementat aquest control de nivell 1 en la nostra organització, sí que pel pla de control, ai, sí que quan tinguem fons de l'MRR hauríem de fer una petita supervisió o depèn de la dimensió i del pressupost que tingui cada ens local assignat, doncs farem un major control de nivell 1, no? Amb unitats verificadores o persones responsables de la verificació i comprovació de la bona gestió, perquè els secretaris generals, finalment, o els secretaris interventors puguin realitzar les certificacions de l'informe de seguiment corresponent i donar-li garanties adequades. Per tant, estem davant d'un control de seguiment i de verificació de l'activitat administrativa ordinària que dona més seguretat pel compliment dels requeriments legals i la bona gestió dels fons. És un procés dinàmic, aquest, que no vol dir que perquè ara no tinguéssiu un seguiment o una comprovació d'aquesta gestió no hi sigueu a temps, al tot el contrari. Vol dir que en el moment en què comenceu amb la gestió dels fons MRR caldrà una supervisió de manera continuada
i de manera dinàmica de revisió alineat a la realització de les bones pràctiques i anar incorporant sempre a nivell d'afrontar riscos i donar seguretat raonable a la missió d'aconseguir les fites i objectius. Els intervinents o les persones o les entitats afectades són els òrgans executors i instrumentals de qualsevol tipus, d'acord amb la resolució 1/2022 de 12 d'abril de la Secretaria General de Fons Europeus del Ministeri d'Hisenda i Funció Pública. Això passarà tant en els departaments de la Generalitat com a les universitats i com a les entitats locals, ja que totes elles són executores en el moment en què tinguin assignació de fons MRR. Aleshores, hi hem comentat aquesta separació del nivell 1 de control de l'òrgan executor o instrumental, on s'identificaran unitats amb separació d'atribució de funcions. Hi haurà la unitat gestora pròpiament dita, que dissenyarà els procediments que hem comentat abans amb una avaluació dels riscos, abans i després, amb la matriu de riscos abans i després de l'execució, afegint els controls que es considerin addicionals per millorar i mitigar el risc en cas de que hagi sorgit un nivell a mitjà o alt. A banda, hi haurà un responsable de verificació que podrà fer en funció de la dimensió de cada entitat o dels fons assignats un pla de control anual amb un informe de resultats, i una llista de comprovacions i verificacions in situ de la gestió executada. També aquí té un paper important la coordinació amb el referent antifrau que es pugui tenir dins de cada organització, l'expert o la persona antifrau, ja que ajudarà a implementar mesures noves correctives i noves pràctiques, aplicant nous controls mitigadors del risc, amb especial atenció a les banderes vermelles i als riscos que es puguin anar materialitzant. A nivell d'unitat gestora, essencialment, les unitats gestores de projectes o ai, de subprojectes o d'actuacions hauran d'implementar els principis transversals. Com han de fer aquesta implementació? La manera d'implementar els principis és mitjançant l'autoavaluació. L'avaluació s'ha d'emplenar de manera conscient, mínim un cop a l'any, ja que determina el nivell de risc en cada principi transversal. I en el moment en què aquest risc doni mig o alt, caldrà reforçar la gestió amb controls addicionals i mesures correctives que vagin mitigant aquest risc. A banda, s'haurà de definir i descriure procediments, com hem comentat, mitjançant manuals o guies amb els llistats de verificació per assolir els objectius fixats amb un sistema integral de controls. I és important complementar-ho amb les unitats internes independents que comentàvem de verificació i que avaluïn l'execució per garantir que els principis s'han assolit i s'han executat completament les actuacions finançades. Aleshores, el pla de control, si és possible, ens donarà una informació molt més acurada i si el nivell o el volum de recursos no requereix un pla de control, sí que és necessari que es faci un seguiment per part de les unitats verificadores o de les persones que verifiquen dels resultats de les fiscalitzacions prèvies, que ens donaran eines per poder millorar aquesta gestió que comentàvem i realitzar verificacions in situ amb el checklist corresponents si escau. A banda de les unitats gestores, les unitats verificadores tenen aquesta funció d'identificar, bueno, d'intentar comprovar i fer les verificacions per tal que els informes que ha d'emetre trimestralment i semestralment els secretaris interventors dels ajuntaments en els vostres casos, doncs, ofereixin el màxim de garanties de fiabilitat en el seu contingut. S'hauran, per tant, de destinar uns mínims recursos humans
amb competències i responsabilitats, per tal que quedi ben clar qui són els que gestionen respecte de qui són els que verifiquen dins dels fons MRR. Les unitats verificadores analitzaran i proposaran l'aplicació de mesures correctores a l'avaluació que s'hagi realitzat pels ens executors. Si aquestes no són suficientment adients, es farà el seguiment per la seva correcta aplicació i elaborar, si és possible, aquest pla amb un informe anual de compliment. Tot això haurà de quedar enregistrat a COFI, les evidències d'aquestes comprovacions amb les llistes que s'han verificat, per tal de tenir evidències en cas de controls de que realment s'ha produït aquesta verificació que comentem. Igualment, hauran de validar que els informes de gestió i de previsions siguin correctes i sotmetre's als treballs que, en cas de que es puguin produir auditories externes, doncs, intentar fer una revisió per part d'auditories externes d'aquestes unitats verificadores. Això seria una mica la proposta esquema d'aquest control, sempre posant l'accent o deixant molt clar que aquesta estructura no és necessària a nivell de dimensions de tenir unitats pròpiament creades a l'efecte, però sí que ha d'haver-hi personal amb la separació de funcions, uns idealment amb les funcions de gestió i uns altres amb les funcions de verificadors independents. Aquestes dues persones o unitats conformarien el control de nivell 1, aquest nivell de qualitat o administratiu de control ordinari de la gestió, a banda dels altres dos controls que ja hem comentat anteriorment i que veurem després amb una mica en detall. Les eines, ja hem comentat, per poder reportar la informació d'execució i seguiment dels subprojectes són l'eina COFI. A nivell de Generalitat tenim Engenex. Avui per avui encara està provant la interoperabilitat amb COFI. Per tant, a nivell local no aplica de moment, mentre no sigui interoperable amb l'eina estatal de COFI. A banda, el que sí que aplica és el procediment de comprovació ex ante en Minerva, on les entitats públiques o els treballadors públics faran un creuament de dades amb els possibles licitadors o els possibles beneficiaris dels fons MRR i faran una comprovació de possibles conflictes d'interès. Aquesta eina ens dona i ens ajuda a tenir evidències de que realment s'ha tractat i treballat a fons el conflicte d'interès en les nostres organitzacions, deixant les DACIs corresponents amb les evidències del creuament dels informes de creuament de Minerva i posteriorment es podran fer les comprovacions que es creguin convenients amb la resta de base de dades que hi ha en funcionament. A banda, també tenim, des de la Direcció General de Fons Europeus, s'està confeccionant una guia d'indicacions pel control de l'MRR, control intern, que parlarà de la implementació dels principis transversals i la verificació d'aquesta implementació, amb l'objectiu de facilitar una mica el que dèiem al principi, no? De que estigui tot ben dissenyat, amb procediments ben estructurats i on les unitats verificadores puguin seguir els seus checklists, identificant i comprovant més fàcilment les evidències. De moment no està en curs, esperem que el mes que ve ja el puguem publicar. És per aplicar-ho a la Generalitat, però estarà disponible a la nostra pàgina web per si a les entitats locals li voleu donar una ullada, tot i que no estarà pensat per les vostres necessitats específicament. A veure si en podem fer una més endavant pensada per entitats locals.
A nivell d'entrant ja en la fase de la implementació i verificació dels principis transversals que comentàvem, i parlarem ara de dos blocs. Un és el de la implementació dels principis transversals i l'altre és el de la verificació al final. En la implementació dels principis transversals tenim l'ordre 10.30, que detalla aquests vuit principis: el del frau, la corrupció i el conflicte d'interès, l'etiquetatge verd i digital, el DNCH, les fites i objectius, la compatibilitat del règim d'ajut d'estat, la identificació de perceptors finals, doble finançament i comunicació. Entrarem en cada un d'ells per veure com els gestors han d'implementar aquests principis i així poder fer després i facilitar la feina dels verificadors. En primer terme, parlarem del frau i la corrupció i donarem pas a que ho expliquin les companyes de la Diputació, que són les que coneixen més de prop les necessitats de les entitats locals i ho faran d'una manera segurament més pensada per les vostres necessitats. Si passo la paraula a les companyes, Hola, sí, seguim bon amb dia. la presentació. Bon dia. Bon dia, Anna. Endavant. Bon dia, sóc Anna Mas, de Diputació de Barcelona, Gabinet d'Innovació Digital. Des del gabinet portem tota la... Som els referents en matèria de prevenció del risc de frau, corrupció, conflictes d'interès, en polítiques de bon govern, d'integritat i de transparència a la Diputació de Barcelona i us faré la intervenció referent a aquest apartat del frau, corrupció i conflictes d'interès. Bé, jo centraré la meva intervenció en el pla de mesures antifrau i l'ubico, i això s'ubica en la regulació que conté l'article 2.2, lletra D, de l'ordre 1030/2021. Aquí, en aquest article, ja diu que un dels principis o criteris específics que s'ha de seguir, que han de seguir en la gest que s'ha de seguir en la gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència és el reforç dels mecanismes per a la prevenció, la detecció i la correcció del frau, la corrupció i els conflictes d'interès. Veureu que aquest article 2 es remet a l'annex 2 B.5, o es remet a l'annex 2 de la mateixa ordre i en concret a l'annex 2.B.5 fa referència al test, conté un test d'autoavaluació que permet comprovar per part de la corporació el compliment d'aquestes obligacions en matèria de prevenció del conflicte d'interès, prevenció del frau i de la corrupció. Bé, doncs aquest article 2.2, lletra D, està desenvolupat de manera molt més concreta a l'article 6 de la mateixa ordre. Les obligacions que imposa l'article 6 de la ordre és el que desenvoluparé jo en la meva intervenció. L'article 6 de l'ordre, en el seu apartat primer, preveu en desenvolupament, en aplicació, en compliment de la normativa europea, disposa expressament que tota entitat, qualsevol entitat que participi en l'execució de les mesures del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, ha de disposar d'un pla de mesures antifrau. Un pla de mesures antifrau que, en definitiva, el que permet el pla de mesures antifrau, el que ha de permetre és garantir a la pròpia corporació, beneficiària i executora d'un fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, garantir i declarar que en la seva actuació, en el llarg de la seva actuació, en la seva gestió d'aquest fons, doncs aquests fons s'han utilitzat de conformitat amb la normativa aplicable i s'han utilitzat en concretament de conformitat amb la normativa aplicable i amb especial cautela pel que fa a la prevenció, detecció i correcció d'aquestes accions, no? D'aquestes problemàtiques, del frau, la corrupció i els conflictes d'interès. La definició de frau, corrupció i conflictes d'interès es conté en la mateixa ordre. És una definició que prové de la normativa europea i es conté en la mateixa ordre. Ho trobem a l'annex 3 punt C d'aquesta ordre. Aquest annex 3.C de l'ordre és el que desenvolupa quines han de ser aquestes accions dirigides a la prevenció, detecció i correcció dels conflictes d'interès. A més de preveure aquest article 6.1, l'obligació de disposar d'un pla de mesures antifrau, posteriorment, a l'apartat 4 d'aquest article 6, preveu també l'obligació com a actuacions necessàries o com a accions necessàries, l'obligació de disposar d'una avaluació del risc de frau,
d'implementar en el si de la corporació la declaració d'absència de conflictes d'interès i de disposar també en el si de la corporació que executa fons d'un procediment per abordar els conflictes d'interès. Totes aquestes accions, és important que totes aquestes accions que configuren el pla de mesures antifrau, tots aquests mecanismes, estiguin adaptats, ajustats a la pròpia administració, al propi ajuntament. És a dir, no es tracta simplement de copiar uns modelatges que, com veurem, tenim a la vostra disposició, sinó que és important que aquests documents, que aquests elements de prevenció del frau, la corrupció i els conflictes d'interès estiguin ajustats a la corporació. És a dir, que en el moment de treballar-los, en el moment d'abordar-los per a la seva aprovació, s'interioritzin i s'ajustin a la pròpia administració. Llavors, el pla de mesures antifrau, no? Tractant el pla de mesures antifrau, a què ha d'aprovar la corporació, quan ha d'aprovar-lo? Doncs ha d'aprovar-lo en el termini, l'Ajuntament haurà d'aprovar-lo en el termini de 90 dies des que té coneixement que ha sigut adjudicatari d'un fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. L'òrgan d'aprovació ha de ser el ple o bé l'alcalde si té delegació, però és un pla, és un instrument, és un pla i, per tant, vincula tota la corporació, és aconsellable que l'aprovi el ple. L'àmbit d'aplicació d'aquest pla són tots els nivells que participen en l'execució, tots els nivells de l'Ajuntament que participin en l'execució del fons, i es recomana també la seva publicació oficial o publicació en la web corporativa, en tant que aquest pla afectarà també els tercers que es relacionin amb l'Ajuntament en l'execució d'aquest fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Llavors, aquest pla de mesures antifrau important és la seva estructuració, com veieu en aquesta presentació, en aquesta diapositiva, veieu que el pla de mesures antifrau ha d'estar estructurat entorn a quatre eixos, a quatre els mecanismes del pla, totes les accions que contempla el pla, han d'estar estructurades en aquests quatre eixos, que són la prevenció, la detecció, la correcció i la persecució del frau, la corrupció i els conflictes d'interès, que són els elements que es van a combatre. Llavors, prevenció. Què impliquen les accions de prevenció? Les accions de prevenció del Pla de Mesures Antifrau són tot aquell seguit d'accions, tot aquell seguit d'intervencions que van orientades a reduir el risc de frau a un nivell acceptable. A un nivell acceptable. Cal pensar que el risc zero en tot, en qualsevol cosa de la vida, doncs el risc zero no existeix i, per tant, el que es pretén, el que es busca és reduir el risc de frau a un nivell acceptable. Llavors, quines són aquests mecanismes de prevenció? D'entrada, el que cal fer és una declaració al més alt nivell, és a dir, un compromís, això que diu aquí la paraula aquesta compromís, una declaració al més alt nivell de compromís de lluita contra el frau. Llavors, això què implica? Implica un acord de ple pel qual la corporació es compromet, tots els membres de la corporació es comprometen en la lluita contra el frau, en la promoció de la cultura ètica. Per tant, estem implicant les autoritats, els membres de la corporació, que han de ser proactius en aquesta cultura ètica. Aquesta aprovació implica una conscienciació, una sensibilització de promoure, no? Accions que calen fer, doncs, també és aquesta conscienciació, aquesta sensibilització, promoure la cultura ètica, l'ètica pública i el foment de valors, el foment d'aquests valors que han d'inspirar, no? L'actuació de l'administració pública sempre, però especialment, i en aquest cas, orientada, no? A l'execució dels fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. La integritat, l'objectivitat, la rendició de comptes, la honestedat, la honradesa, tots aquests elements que, en definitiva, faciliten la detecció del frau. Què més ha de fer la corporació? Ha de tindre aprovat, ha de disposar d'un codi ètic o un codi de conducta on es prevegi, entre d'altres, i s'informi, doncs, com actuar davant de la política d'obsequis, és a dir, de la recepció d'obsequis o de regals, quins són els principis d'actuació a seguir, com actuar davant de conflicte d'interès. Hi ha d'haver-hi, en el codi, hi ha d'haver-hi uns mínims principis d'actuació respecte també a confidencialitat, ha de tindre recollir els elements d'ètica que vinculen els membres de la corporació. I els membres de la corporació han de subscriure, han d'adherir-se a aquest codi ètic de manera expressa, al marge de que, evidentment, els vinculen.
Una altra acció de prevenció és la formació i la conscienciació. La conscienciació és el que us deia abans, però també la formació i la informació. És a dir, no només una conscienciació, no només transmetre una política de cultura ètica, sinó que hi ha d'haver-hi una formació específica a tots els nivells de la corporació. Tots els nivells de la corporació han de conèixer quins són els instruments de prevenció, han de conèixer que existeix una avaluació de riscos, quins són els riscos identificats, s'han de conèixer els controls, s'han de conèixer les eines, formar el personal de la corporació en com actuar en supòsits de sospita de frau, etc. És a dir, hi ha d'haver-hi formació i informació. Què més? Doncs com a mecanisme de prevenció s'ha d'instaurar l'assignatura de la DACI, és a dir, la declaració d'absència de conflicte d'interès, per a tots els intervinents en el procés de gestió de fons. Els models estan en els annexes de l'ordre 1030-2021, que fa referència a això, a l'obligatorietat de la DACI per a tots els intervinents en el procés de gestió de fons i també per a tercers, i l'ordre 55-2023, que fa referència a l'assignatura d'una DACI específica per als que participen en la contractació i per als òrgans decisors de la contractació i de subvencions, que són els que posteriorment es comprovaran a Minerva. A més de l'assignatura de la DACI, evidentment cal disposar d'uns procediments per tractar i per identificar possibles conflictes d'interès. Cal tindre dissenyat un procediment per al tractament de possibles conflictes d'interès. Com a accions de prevenció, també important, la segregació de funcions i responsabilitats, la identificació de funcions i responsabilitats. Aquesta acció de prevenció en les corporacions locals està en certa manera resolta perquè està separada el que és la gestió del fons, que es porta des d'una part més executiva, des d'una part més tècnica, i després hi ha les funcions de control, que són les de secretaria, control més de la legalitat, i intervenció tresoreria, que fan referència més al control econòmic i control de disposició dels fons. Un altre element molt important de les accions de prevenció és l'avaluació del risc de frau. L'avaluació del risc de frau que cal aprovar, que cal tenir ajustada, que cal tenir a disposició integrada en l'Ajuntament. Què permet l'avaluació del risc de frau? L'avaluació del risc de frau permet identificar per l'Ajuntament en concret quins són els riscos específics, en quins moments del procediment doncs hi ha risc o pot haver-hi risc de frau. Llavors, aquesta avaluació del risc de frau permet també determinar quin és l'impacte o dany que causarà el risc si es produeix i quina és la probabilitat de que s'acabi produint o no aquell risc. Amb aquesta identificació del risc i determinació del seu impacte i de la seva probabilitat de que succeeixi, tenim el que s'anomena la classificació dels riscos, la priorització i la classificació dels riscos de frau amb tres nivells, amb nivell baix, moderat o alt. Llavors, la recomanació que cal fer és que l'avaluació del risc de frau es faci amb personal intern, és a dir, sí que es pot comptar amb alguna consultora o assessora, hi ha moltes empreses que es dediquen, o hi ha algunes empreses que es dediquen a fer-ho, però és recomanable que es faci amb personal intern o amb participació directa de personal intern. Seguint modelatges, ara us comentaré, a la Diputació de Barcelona posem a disposició dels ajuntaments, especialment els de més reduïda dimensió, modelatges d'avaluació de risc de frau i de pla de mesures antifrau, però és important que, com us deia al principi, s'interioritzi i cada corporació ajusti l'avaluació de risc de frau, faci un procés de reflexió interna i de col·laboració entre els diferents intervinents en el procediment per intentar detectar quins són aquests riscos de frau, identificar-los, identificar-ne l'impacte i la probabilitat de que succeeixin. Llavors, important també aquesta avaluació de risc de frau. S'ha de revisar, no és una cosa estàtica, no és una fotografia estàtica dels riscos existents, sinó que s'ha de revisar anualment o bianualment, especialment si hi ha hagut canvis en la corporació, és a dir, si hi ha hagut algun canvi organitzatiu, o si han aparegut riscos que s'han detectat, o fins i tot si hi ha hagut algun canvi normatiu que pot alterar o modificar l'avaluació del risc de frau. Algun canvi, per exemple, si hi hagués algun canvi, per exemple, en la legislació de contractes. I en el moment en què es revisés, doncs s'hauria de tornar a informar i formar respecte o difondre, no?, aquesta nova avaluació del risc de frau. Aquesta avaluació del risc de frau o autoavaluació del risc de frau no pot abastar, és difícil que, és, com, bueno, és complicat abastar tota la corporació, tots els riscos de la corporació, perquè, com us deia, els riscos
hi són, no? Però sí que hi ha uns àmbits d'anàlisi preferent, és a dir, on cal fer preferentment l'avaluació del risc de frau? Doncs en els àmbits de gestió de la contractació pública, de les subvencions, de gestió econòmico-financera i en els àmbits de gestió de recursos humans. I, si voleu, també doncs, en els àmbits urbanístics. Però els bàsics serien contractació, subvencions, gestió econòmico-financera i gestió de recursos humans. Llavors, si em permeteu, jo us volia compartir una pantalla en la qual, per la qual us enllaço, us informo del recurs que tenim a disposició vostra, a veure si puc compartir. Tenim a disposició, a veure, sí, tenim a disposició dels ajuntaments, no sé si ho veieu, aquest recurs a la Comunitat de Transparència i Govern Obert. És una comunitat de la Diputació de Barcelona que posem a disposició des del Gabinet d'Innovació Digital diferents elements relatius a transparència i bon govern, i també a dintre de l'apartat Bon Govern, si us situeu en aquest apartat de Bon Govern, veureu que hi ha modelaris de pla de mesures antifrau, de declaració institucional de lluita contra el frau, que us esmentava abans com a mesura de prevenció, models de DACI, de declaracions de béns i activitats que han de fer els membres de la corporació, models de codi de conducta, agenda dels alts càrrecs, l'agenda pública, és a dir, tots aquests elements són elements de prevenció, és a dir, no us els he citat ara, l'agenda o la declaració de béns i activitats, perquè són coses que la declaració de béns ve de la llei de bases de règim local i l'agenda dels alts càrrecs de la legislació de transparència, però són coses que ja formen part de la vostra dinàmica o haurien de formar part de la vostra dinàmica com a ajuntaments i ja, en definitiva, són accions de prevenció del risc de frau. Llavors, aquí, si accedim en el pla de mesures antifrau, si s'accedeix aquí, s'accedeix a un document que s'accedeix a un document, no sé si ara el veieu, és el model de pla de mesures antifrau que tenim a disposició dels ajuntaments, ho veieu? No sé si... Intentaré tornar a compartir perquè no sé què és el que esteu veient. És el model de pla de mesures antifrau que tenim a disposició vostra, a disposició dels ajuntaments. Llavors, Ara es veu, aquí... Anna. Gràcies. Aquí tenim, doncs, és el model de pla de mesures antifrau, però, com us deia, heu de llegir-lo, heu d'assimilar-lo, integrar-lo i ajustar-lo, perquè, en definitiva, això són models. Llavors, les accions de prevenció, us deia, doncs això del registre d'interessos és una acció de prevenció, no deixa de ser una acció de prevenció, perquè els membres de la corporació local ens estan dient quins són les seves activitats, no? I els seus patrimoni. Per tant, ja és, en certa manera, una evitació, un element per evitar el conflicte d'interès, si volem. Llavors, també tenim un mapa de riscos, una matriu d'avaluació del risc, que permet doncs, analitzar quins són els possibles riscos en els procediments. Estan estructurats, com us deien, els àmbits de més impacte en l'àmbit de la contractació pública, distingint on identifiquem que pot haver-hi els riscos en la gestió de la contractació, doncs en contractes menors, en plecs, en el desenvolupament del procediment, les fases inicials o ja d'execució del contracte, els riscos en subvencions, els riscos en la gestió de convenis, en la processos organitzatius i de gestió de persones. Aquesta és la matriu de riscos que hem fet i hem posat a la vostra disposició des de Diputació, sens perjudici de que acabem de desenvolupar aquests instruments, una mica també siguem receptors de les vostres necessitats. Estem preparant també el mateix element, o tenim gairebé disponible ja, aquesta mateixa matriu posada en un document Excel que us permetria extreure aquest valor, no? Els valors de l'impacte i la probabilitat del risc. Si tornem a la presentació,
I anem ja a parlar de les accions de detecció. Us he comentat fins ara les accions de prevenció, però us deia, el cicle antifrau està estructurat en aquestes quatre fases: prevenció, detecció, correcció i persecució. Si anem a la detecció, què ens permet la detecció? Què ens permeten aquestes accions de detecció? És a dir, són accions que permeten identificar, no?, comportaments, possibles comportaments fraudulents que s'han escapat de les accions o dels mecanismes de prevenció. És a dir, no podem obtenir la protecció completa, però sí que després aquells comportaments que s'hagin escapat de les accions de prevenció, doncs hem de tenir en marxa accions de detecció per poder-los identificar. Llavors, amb accions com a mecanisme de detecció més estrella, no?, són les banderes vermelles. Les banderes vermelles és identificar en el mateix moment que feu l'avaluació de riscos o en el mateix anàlisi dels procediments que feu per aprovar el vostre pla de mesures antifrau i la vostra avaluació de risc de frau, podreu identificar senyals d'alarma o pistes o indicatius de possibles situacions de frau que es poden donar al llarg d'un procediment. Per exemple, no? Poden ser banderes vermelles en el cas de la contractació, doncs poden ser els plecs de clàusules que continguin algun biaix a favor d'un licitador o plecs de clàusules que no evitin o que provoquin licitacions col·lusòries, licitacions que permetin el secret o la distorsió de la competència, no? Identificar banderes vermelles o senyals d'alerta en els procediments, que dius, ostres, per exemple, l'accés de contractes menors és clarament una bandera vermella. L'accés de contractes menors per a la gestió d'un determinat servei o d'una determinada prestació municipal és clarament una bandera vermella. Llavors, cal identificar aquells senyals d'alerta o aquelles banderes vermelles i comunicar-les, difondre-les, com tot el que us he dit també en les accions de prevenció, difondre-les, posar-les en coneixement d'aquelles persones afectades o que poden estar afectades per la bandera vermella. Què més? Com a acció de detecció, es poden utilitzar eines de prospecció de dades, per exemple, la Base Nacional de Subvencions o eines de contrast de riscos, com veureu que és Minerva. Important també com a acció de detecció la disposició d'un canal intern d'alertes, és a dir, ja no només pel compliment de la Llei 2/2023, sinó també per com a eina de detecció de possible frau, disposar d'un canal o bústia de denúncies perquè qualsevol persona, en el cas de la Llei 2/2023, són persones amb vinculació amb la corporació, però sí que hauríem d'haver-hi algun tipus de canal, bústia de denúncies o al marge inclús fins i tot de la Llei 2/2023, que aquesta és exclusiva per a les persones que tenen vinculació amb l'administració, però tindre a disposició algun element, inclús la per garantir la presentació de denúncies o d'alertes a disposició de qualsevol interessat. I disposar, important, d'una unitat encarregada de gestionar aquestes denúncies, de rebre i de gestionar aquestes denúncies i de proposar mesures correctores i de proposar mesures d'actuació. Aquesta unitat es pot anomenar unitat antifrau o assimilada, però és la que s'encarregarà de verificar, no?, la certesa d'aquella denúncia que s'ha posat en coneixement i de proposar possibles mesures correctores. Com a accions de detecció també o com a mecanisme de detecció, que és obvi, no?, però és important també, és tindre en compte i aplicar de manera estricta la normativa existent, el que us deia de la Llei 2/2023, però també la Llei 40/2015 de règim jurídic del sector públic ja contenia des de l'any 2015, inclús des de la Llei 30/92, no?, la regulació de l'abstenció i reacusació, no?, és una qüestió que ja existia, doncs tindre en compte la vigència d'aquests mecanismes. També el text refós de la Llei de Contractes, quan preveu les prohibicions de contractar, quan preveu la publicitat dels contractes menors, tindre en compte el text refós de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, quan preveu, doncs, les incompatibilitats dels funcionaris, i tindre en compte també la legislació en matèria de transparència. Doncs això són accions també de detecció, al final és a l'aplicació estricta de la normativa que ens vincula. Mecanismes de correcció dintre del cicle antifrau. Quins poden ser els mecanismes de correcció? Quins són? Doncs bé, doncs una vegada es detecta, no?, un frau,
pues, caldrà fer com una, bueno, avaluar, no? Tindre-ho en compte en el mapa de riscos, quina és la incidència d'aquest frau i qualificar-lo de si és sistèmic o de si és puntual, és a dir, veure la gravetat, no? De l'actuació que s'ha succeït, veure si i suspendre, no? Veure l'afectació i suspendre immediatament el procediment en el qual s'hagi produït aquella situació. Llavors, revisar tots els projectes o subprojectes o totes les línies d'actuació que han estat exposades al risc i retirar, no? En un cas, imaginem que es detecta un conflicte d'interès molt evident, doncs retirar el projecte o les parts dels projectes afectats pel frau, ja siguin finançats o a finançar amb el mecanisme de recuperació i resiliència. I, com us deia, no? Actualitzar o revisar la incidència del frau i veure si és un frau que és sistèmic, és a dir, que és una situació que es pot acabar produint en més d'una vegada, o si ha sigut puntual. Accions de persecució del frau detectat, que s'han de, que si és un frau greu, no? Si és un frau que ha posat en perill l'execució, si és una mesura de frau, evidentment que ha posat en perill l'execució del fons, doncs s'ha d'actuar, no? S'han de comunicar els fets produïts, primer a nivell intern, no? Quan s'identifiquin s'han de posar en coneixement a nivell intern, junt amb les mesures adoptades, i junt després amb les mesures adoptades, posar-los en coneixement de l'entitat, l'autoritat decisora responsable, l'autoritat responsable. Llavors, denunciar, si és el cas, a l'autoritat pública competent, és a dir, al Servei Nacional de Coordinació Antifrau, a l'OLAF, a l'Oficina Antifrau, a l'autoritat competent per tindre coneixement d'aquests fets. Iniciar un procediment, es pot iniciar un procediment intern d'informació reservada o un expedient disciplinari per depurar responsabilitats i, si és el cas, ja en últim extrem, si els fets són constitutius de delicte o poden ser-ho, doncs denunciar-ho, donar-ne trasllat al Ministeri Fiscal o a la Fiscalia Europea. Bé, jo com us deia, si passem la diapositiva, com us deia, us he anat dient, no? Pues aquests mecanismes, podem avançar, si us plau? Anna, Tots aquests tinc... mecanismes del Pla de Mesures Antifrau han d'estar integrats en la gestió dels fons. Disculpeu, però torno a tenir problemes tècnics, eh? No puc passar la Bé, diapositiva. només dir, doncs, que aquests mecanismes estructurats amb el cicle antifrau han d'estar integrats en la gestió del fons. Han d'integrar-se, doncs, en els models de plecs de clàusules administratives, en els models de bases de subvencions, les referències a l'existència del pla de mesures antifrau, la vinculació al pla de mesures antifrau tant per la corporació com per als tercers que s'hi relacionen, l'obligatorietat de la DACI, si és el cas. Ara. Fer de manera sistemàtica l'emplenament d'aquests qüestionaris que us comentava a l'inici, les annex 2B5 preveu aquest qüestionari d'autoavaluació que, una vegada disposeu d'aquests instruments estructurats entorn del cicle antifrau, podreu respondre aquest qüestionari, es pot respondre aquest qüestionari i permet veure l'evolució en la disposició d'aquests mecanismes de prevenció i de detecció i persecució. Difondre, el que us deia, difondre i posar en coneixement aquests canals i aquests elements del coneixement de tota la corporació. Hi han models d'avaluació de riscos de frau, hi han models disponibles, com us he dit, a la comunitat i també en les pàgines web del Ministeri. Hi ha una guia del febrer del 2022, hi han orientacions del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència també de gener de 2022. Trobareu models i podeu partir d'aquests models, però important ajustar-ho a la pròpia corporació. Fins Molt aquí bé, de bon la meva dia. intervenció. Sí, gràcies, Anna. Molt bon dia a tothom. Jo sóc la Maria Lúria, la responsable de la unitat Nexiva i doncs una mica agafant el fil de la presentació de l'Anna, l'objectiu de la part que jo exposaré és acabar de desenvolupar doncs aquest primer bloc, no, del que configura el sistema de gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència i que concretament fa referència als conflictes d'interès.
som conscients per l'experiència, no?, que estem tenint al llarg d'aquests darrers mesos, que tota la qüestió vinculada amb el conflicte d'interès està generant, doncs, molts dubtes, molta inquietud, té un impacte directe en els processos de contractació, de subvencions, etc., i, doncs, generen neguit, no? Aleshores, una mica l'objectiu és intentar aclarir algunes qüestions vinculades amb aquest àmbit i igualment estem a la vostra disposició. Al final teniu les dades de contacte perquè doncs, puguem resoldre tots els dubtes més concrets que pugueu tenir. D'acord? Bé, per començar, la declaració d'absència de conflicte d'interès el que intenta és una mesura, és una actuació que el que intenta és prevenir o evitar que ocorri, no?, un conflicte d'interès. I què és un conflicte d'interès? Doncs es produeix quan l'exercici de les funcions d'un treballador o una treballadora pública, doncs, que han de ser imparcials i objectives, es pot veure compromès per algun tipus d'interès personal que pugui tenir amb un tercer, doncs, perquè hi té una relació d'amistat, perquè hi té una relació familiar, etc. Aleshores, amb aquest mecanisme, amb aquesta actuació, el que intentem és que els treballadors públics, abans d'intervenir en el procediment, declarin que aquest exercici de les seves funcions no es veu compromès. Val? L'ordre 1030 estableix doncs, que la signatura d'aquesta declaració és obligatòria per totes aquelles persones que participen en els procediments d'execució del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Llavors, aquí s'obre el primer dubte. No? Què vol dir que participin en aquests procediments? Doncs són totes aquelles persones que d'una manera o altra intervenen en la gestió d'aquell expedient, que intervenen en el control, en les tasques de control o en les tasques de pagament. La nostra recomanació, veient que doncs, tot el que està vinculat amb la gestió dels fons Next Generation és molt interpretable i variable, és que feu una interpretació generosa, àmplia, d'aquests perfils de persones que estan obligades a la signatura de la DACI. Més val ser doncs, precavuts i passar-nos per excés que per defecte. Val? Aleshores, l'ordre 1030 preveu un model de DACI, sí? Que està, diguéssim que el podeu trobar, està localitzat a l'annex 4 de la mateixa ordre. Aquí una alerta, i és la primera confusió que probablement doncs, genera aquest model de DACI. Quin paper i quin tipus de declaració han de signar els contractistes i subcontractistes? Val. No és aquesta declaració que consta a l'annex 4. Des del Ministeri d'Hisenda i concretament des de les consultes que es poden formular al CAU són doncs, molt taxatius i clars en aquest aspecte i és que tant els contractistes com els subcontractistes, amb la declaració que signen a l'annex 4C, ja s'entén que estan també doncs, declarant que no tenen un conflicte d'interès en aquell assumpte. Sí? És a dir, l'ordre preveu un model pels que dins de l'administració participem en el procediment, i que és l'annex 4, i l'annex 4C preveu un model diferent que és pels contractistes i subcontractistes. No se li diu DACI com a tal, eh? És una declaració que conté altres declaracions dins d'aquest document de responsabilitat, doncs, conforme aquests contractistes i subcontractistes gestionaran l'encàrrec d'acord amb tots els principis de gestió del PRTR. Però en ell s'entén que també d'alguna manera estan declarant doncs, que no tenen un conflicte d'interès en aquest expedient. Si podem passar a la següent. Molt bé. I ara aquí ve una mica un embolic afegit. Sí? Fins a l'ordre 1030, sí, teníem aquesta actuació obligatòria de fer signar les DACIs a tothom i aquí doncs, hem anat de bòlit per assegurar que totes les persones que intervenen al procediment la signen, però
El 24 de gener del 23 es publica una nova ordre, l'ordre 55, que afegeix mesures de prevenció addicionals. Val? I crec que això és important. L'ordre 55 no substitueix l'ordre 1030, la complementa i fa, diguéssim, com un esforç addicional per intentar prevenir en aquelles persones que tenen potser una major incidència en la decisió final d'un procediment de contractació, de subvencions, etc. Doncs és una mesura addicional de prevenció cap a aquestes persones. Des de la Comissió Europea, ho ha comentat la Dolors al principi i també l'Anna Mas en la seva intervenció, aquesta és una de les prioritats, el fet d'assegurar que no es produeixen aquestes situacions de risc de conflicte d'interès. I, per tant, des del govern de l'Estat es va aprovar aquesta ordre amb caràcter ja posterior a l'inici de l'execució d'aquests fons per, bueno, enviar un senyal cap a Europa d'aquesta aposta i d'aquest compromís ferm per assegurar que els fons Next es gestionen correctament. Aleshores, amb aquesta ordre 55 s'afegeixen obligacions addicionals. Molt bé. En primer lloc, la definició de quins procediments queden afectats per aquesta ordre també ha de ser interpretada des d'un punt de vista més ampli. Som conscients que en la pròpia ordre es parla exclusivament de contractació i de subvencions, però, de nou, doncs, la interpretació que s'està fent des de la intervenció general de l'Estat, com també de la pròpia, del propi Ministeri d'Hisenda, és que aquesta ordre 55 afecta també, per exemple, els processos de selecció de personal. Per tant, sí que de nou us recomanem que tingueu molt present que l'ordre 55 va més enllà dels contractes i de les subvencions i també s'ha d'aplicar en procediments de selecció de personal que estiguin doncs, finançats amb fons del mecanisme. Va. I ja concretament, quins canvis suposa respecte a aquesta signatura de la DACI que ja venia prefixada per l'ordre 1030? Un nou model. D'acord? Un nou model de DACI que només aplica als decisors. Per tant, la DACI de la 1030 continua vigent per totes aquelles persones que intervenen en els procediments que no són decisors. Sí? Això és important tenir-ho en compte. Quin altre canvi suposa? Doncs s'afegeix una anàlisi ex ante de conflicte d'interès a través d'una plataforma de l'agència tributària amb caràcter previ a valorar i adjudicar qualsevol contracte o a concedir qualsevol subvenció o a seleccionar qualsevol persona que financem amb fons Next. I aquesta anàlisi s'ha de fer, i això sortia com un dels dubtes que havíeu plantejat, sobretot s'ha de fer, i vull insistir, amb caràcter previ a valorar i adjudicar. I finalment, tenir en compte que aquesta anàlisi ex ante, aquest nou model de DACI, apliquen en tots els procediments que s'hagin publicat des del 26 de gener de 2023. Per tant, tenint en compte que moltes de les convocatòries de subvenció a les que hem estat, de les que hem estat beneficiaris admeten com a despesa elegible doncs, contractes, subvencions, etc., anteriors, des de febrer, perdó, de 2020, tenim un marge, no? Una franja temporal de procediments que no queden vinculats a totes aquestes obligacions. I això és important que ho tingueu en compte. Si passem la diapositiva. Va. Llavors hem dit que l'ordre 55 afecta els decisors. I aquí torna a sorgir de nou un dubte, no? De, ostres, doncs, qui són els decisors i fins a on arriba aquesta obligació de l'ordre 55. Veieu aquí amb un requadre blau més fluixet, com que us enviaran la presentació, teniu un enllaç a la guia que es va publicar poc després de l'aprovació de l'ordre 55, on s'intenten doncs, aclarir alguns d'aquests dubtes. Concretament, es parla de decisors com l'òrgan de contractació
unipersonal, els membres de l'òrgan de contractació en cas que sigui col·legiat i els membres de l'òrgan col·legiat d'assistència a l'òrgan de contractació que participen en els procediments de contractació. És a dir, com veieu, són persones que amb la seva acció doncs, determinen no, la decisió final, per això decisors, d'adjudicar a una determinada empresa o de concedir a una determinada, a un determinat beneficiari una subvenció o de seleccionar a una determinada persona perquè treballi a l'organització. Per tant, totes les persones que compleixin amb algun d'aquests tres perfils estan obligades per l'ordre 55. També apareix una altra figura que és, diguéssim, molt rellevant i imprescindible per a aquesta anàlisi que us deia d'ex ante de conflicte d'interès que també preveu l'ordre 55, que és el responsable de l'operació. I qui és el responsable de l'operació? Doncs és el titular o el representant, en cas que sigui col·legiat, de l'òrgan de contractació. És delegable aquesta funció? La pot fer algú altre? No. No, a no ser que algú per delegació tingui atribuïda la competència en l'àmbit de la contractació o de les subvencions. I en tot cas és un càrrec electe. També som conscients que això genera molt mal de caps a nivell de gestió perquè aquesta figura intervé en diversos moments del procediment d'anàlisi ex ante. Però, malauradament, no tenim marge per poder modificar aquest rol i aquest perfil en una altra persona i, per tant, ens hem d'adaptar al que està establert per la normativa. Com es du a terme aquesta anàlisi ex ante? I aquí intentaré una mica anar pas per pas amb doncs, tot aquest procediment d'anàlisi de conflicte d'interès. És molt important que tota la maquinària s'engegui un cop els decisors coneixen els participants en el procediment. Val? Jo estic parlant de contractació, però de nou, s'ha de fer extensiu a procediments de subvenció, selecció de personal, etc. Fins que no coneixem qui participa, qui, diguéssim, és el potencial licitador o el potencial beneficiari, no podem seguir avançant. Sí? Quan ja els coneixen els decisors, han de signar la DACI de l'ordre 55. En paral·lel, a COFI, que és l'eina de gestió de les subvencions que el Ministeri d'Hisenda posa a disposició de tots els executors de fons Next Generation, hem de donar d'alta aquest contracte, aquesta subvenció, aquesta selecció de personal a COFI. Quan donem d'alta aquesta actuació és quan obtenim el famós codi CRO. Aleshores, quan tenim l'actuació donada d'alta amb aquest codi CRO, també li assignem a COFI mateix, a la mateixa pestanya, diguéssim, l'alta del responsable d'operació. Tenim la signatura de les DACI ja completa, tenim la certesa de que tothom ja ho ha fet i preparem l'arxiu que necessitarem de dades per fer aquest creuament de dades d'identificació dels decisors amb els potencials beneficiaris o licitadors, doncs perquè ens pugui comprovar aquesta eina de Minerva si hi ha aquest potencial conflicte d'interès. Comentar-vos que la preparació d'aquest arxiu requereix d'algunes particularitats a nivell de format. Nosaltres us recomanem que ho feu amb un Excel. En aquest Excel identifiqueu el responsable de l'operació amb les seves dades identificatives de DNI i de nom i cognoms, d'acord? Heu de, sobretot, tenir present que el responsable és també un decisor, val? I també entra dins de la plataforma per fer aquesta comprovació d'anàlisi de conflicte d'interès. I després prepareu un segon bloc d'informació amb els decisors de l'organització. A nivell de format, el que sí que és important que es respecti és el DNI, un espai, punt i coma, un espai, cognoms, en majúscules, separats, i el nom al final. Sembla una tonteria, però si no respecta aquest format, no es pot carregar correctament la informació i no es pot fer aquest anàlisi de conflicte d'interès.
i un tercer bloc amb els licitadors o beneficiaris del procediment, seguint la mateixa lògica. Sí? És a dir, si es tracta d'una persona física, doncs el seu DNI, espai, punt i coma, espai i els cognoms i el nom. Si es tracta d'una persona jurídica, seria doncs, el seu NIF, espai, punt i coma, espai i la raó social. Va. A partir d'aquí, quan ja tenim tota la informació preparada i sistematitzada, el responsable d'operació, com que ja l'haurem donat d'alta a COFI, tindrà el permís per accedir amb el seu certificat digital a la plataforma Minerva. I el que ha de fer és accedir a través d'enviament de peticions. El que fa és una petició d'anàlisi de conflicte d'interès. Un cop dins de la plataforma es desplega una única pàgina on es demana doncs, el codi CRO, les dades dels decisors i dels potencials beneficiaris i s'envia la petició d'anàlisi. Al cap de 24 hores ja podem descarregar l'informe. Ho podem fer qualsevol de nosaltres? No. De nou, qui descarrega aquest informe és el responsable de l'operació. Ha de tornar a accedir a la plataforma Minerva. En aquest cas, en lloc d'enviar una petició, ha d'accedir a través de consulta i es descarrega l'informe. I aquí és quan es comprova si entre les diverses parelles de decisors i beneficiaris hi ha doncs, algun tipus de conflicte d'interès. Si surt com a resultat la bandera verda, el que ha de fer el responsable de l'operació és accedir a COFI amb un mòdul específic que es diu mòdul d'auditoria, al qual no té accés cap altre perfil, ni el perfil de responsable del subprojecte, ni el d'editor ni el de consulta, i allà hi penja tant l'informe de Minerva com les DACI. Sí? Les DACI dels decisors i aquesta de l'annex 4C del contractista un cop la disposi, perquè si el que fem és penjar aquesta documentació just en el moment en què hem obtingut el resultat de l'informe, encara no ens haurà donat temps a adjudicar, lògicament, no ho podem fer abans, i per tant encara no tindríem aquesta DACI, entre cometes, del contractista o subcontractista o beneficiari de la subvenció. Nosaltres el que estem fent a nivell intern i que també ho recomanem és doncs, penjar en un primer moment l'informe i les DACIs dels decisors i acumular per tots els procediments les DACIs o aquests models dels contractistes i subcontractistes i penjar-ho en un únic moment tota la vegada. Sí? Quan l'informe és desfavorable, ja sigui perquè hi ha una bandera negra i això vol dir doncs, que per algun dels beneficiaris falten dades o quan surt una bandera vermella perquè imprevisiblement pot haver un conflicte real d'interès entre un decisor i un beneficiari, òbviament hem de, diguéssim, aplicar el procediment previst a la ordre 55 abans de procedir a l'adjudicació del contracte o a la concessió de la subvenció o a la selecció del personal que correspongui. Per part meva seria fins aquí. He intentat oferir una mica una panoràmica, sobretot reforçar la idea de que aquestes dues ordres, la 1030 i la 55, són complementàries, una no substitueix a l'altra i que hem de ser molt curosos a l'hora d'aplicar aquest procediment. La DACI dels decisors només la poden signar un cop coneguin els participants i l'anàlisi l'hem de fer abans de valorar i d'adjudicar. A partir d'aquí, de nou, doncs us convido a que si teniu qualsevol dubte o qualsevol qüestió, us podeu posar en contacte amb nosaltres. I ara ja passaria la paraula a la Maite Escribano, que forma part de la unitat NextDiva a través d'un encàrrec que tenim amb l'empresa pública de Traxatec i que és l'ambientòloga de referència, sobretot pel tema d'això, de l'etiquetat verd i digital i del DNSH. Gràcies, Maite. Gràcies, Maria.
que estem aquí juntes. No sé, Carme o Dolors, com anem de temps, perquè crec que anem una mica justos, però bueno, intentaré anar ràpid. Jo us parlaré una mica del tema de l'etiquetatge verd i digital i el tema del DMCA. Val? El tema de l'etiquetatge verd, bueno, fa més referència als recursos econòmics del PRTR. Val? Vol dir que, en aquest sentit, el PRTR té un percentatge de contribució als objectius climàtics i un altre percentatge de contribució als objectius digitals. Val? En aquest cas, per fer aquest percentatge, doncs es va multiplicar el pressupost de cada reforma i inversió pel percentatge de reconeixement i l'agregació de tots els imposts, doncs determina aquesta contribució global al PRTR. Ja veieu, amb la contribució a tema d'objectius climàtics i digitals, per on vol anar el PRTR, no? A una economia més baixa en emissions de carboni i tot el tema de transformació digital. Val? Llavors, en general, les reformes i inversions que componen el pla s'etiqueten amb un camp d'intervenció o etiqueta. Per tant, cada etiqueta té una contribució. Pot ser una contribució del 0, 40 o 100% als objectius climàtics, o del 0 o 100% als objectius digitals. A vegades, una etiqueta tindrà, o sigui, una component inversió tindrà etiquetat climàtic i etiquetat digital, a vegades només climàtic, a vegades digital només, o cap. Val? Si passem. Val, llavors, a nivell d'aplicació, a la pràctica, com les entitats executores heu d'implementar aquest principi? En general, com us deia, cada component inversió ja té assignada una etiqueta. Per tant, aquesta component inversió donarà lloc a una subvenció i aquesta subvenció tindrà una sèrie d'obligacions. Perquè us doni la subvenció haureu de fer tindrà una sèrie de requisits. Per tant, com ja està, diguéssim, estan associades la component inversió amb l'etiqueta, si vosaltres doneu compliment a tot el que, implica aquella subvenció o aquella subvenció, doncs ja doneu compliment a aquest principi. Val? O sigui, per tant, incorporarem en cada instrument jurídic l'obligació de compliment, però bueno, res més de dir que es complirà. Recopilarem a la declaració responsable junt amb la resta de principis l'obligació de complir-ho i complirem el principi conforme a les especificacions de la convocatòria. Val? Cada subprojecte i cada convocatòria. Per exemple, si és una convocatòria que parla del tema d'eficiència energètica, tindrà associada un etiquetatge que tindrà a veure amb un 100% d'objectius climàtics, o de percentatge climàtic. Per tant, nosaltres, si donem compliment a les condicions específiques de la convocatòria i fem un certificat d'eficiència energètica, per exemple, que evidenciem aquest compliment, doncs ja estarem donant lloc al compliment d'aquest principi d'etiquetat. Val? Llavors, en el cas que els òrgans estimessin possibles incompliments, doncs ràpidament traslladar-ho a l'autoritat responsable. Val? Però bueno, en principi, res més. Si passem, vale. Veureu que hi ha diferents documents de treball, com per exemple aquest de serveis de la comissió, que us relaciona el codi de la mesura o submesura, que és la component inversió que comentàvem, amb l'àmbit d'intervenció o etiquetatge. I en aquest cas, per exemple, veieu que, per exemple, la component 4, inversió UA, que és la primera, doncs té un etiquetatge digital del 0,11 amb un coeficient del 100% i un etiquetatge climàtic, en aquest cas, del 0,50 amb un 40% de contribució. Val? Que sapigueu que l'etiquetatge només fa referència a la part climàtica, diguéssim. Per tant, parlarem de dos objectius del DNCA que ara introduirem, que serà el tema d'adaptació i mitigació al canvi climàtic. Però que aquesta etiqueta verda també tindrà una component mediambiental. Val? Això està relacionat amb el DNCA i ara entrarem a veure-ho. Si passem, entrem ja en el principi de no causar un dany significatiu en el medi ambient o d'un no significant harm. Val? Llavors,
Això vol dir que cap de les actuacions que estan executades i finançades dintre del PRTR doncs, poden causar un perjudici significatiu en el medi ambient. En concret, determina 6 objectius ambientals, llavors parlarem d'adaptació al canvi climàtic, mitigació al canvi climàtic, i aquests dos seran els objectius climàtics, ús sostenible i protecció de recursos hídrics i marins, prevenció i recuperació de la biodiversitat i ecosistemes, prevenció i control de la contaminació i economia circular, i aquests seran els 4 objectius que faran referència als objectius mediambientals. Val? Llavors, per determinar una mica la metodologia o com farem aquest anàlisi del DNCH, hem de tenir en compte unes consideracions prèvies. Òbviament, s'ha de complir amb la normativa ambiental, però complir amb la normativa ambiental del vostre subprojecte no vol dir que no hagueu de fer aquesta anàlisi del DNCH. Val? Heu de tenir en compte el que us diu la pròpia convocatòria, perquè potser teniu determinats punts importants ambientals que no podeu passar per alt. Val? L'organisme convocant també pot fer les seves pròpies guies i especificacions. Pot fer inclús models d'avaluació específics. Val? També heu de tenir en compte el que diu la component i la inversió en l'apartat 8 en concret, i ara ho veurem. Val? També el reglament de taxonomia que parla de les inversions ambientals sostenibles i de tota una sèrie d'activitats sostenibles, doncs també ens pot facilitar que si la nostra activitat està dintre d'aquest reglament es pugui facilitar també l'avaluació posterior. El tema de l'etiquetatge, que com heu vist, quan tenim un etiquetatge, per exemple, climàtic del 100%, podrem justificar d'una forma simplificada un dels dos objectius climàtics, o bé mitigació o bé adaptació. Val? I després teniu la guia per al disseny i desenvolupament del MITECO, que és una mica la guia que s'ha seguit a nivell d'aplicació de l'avaluació. Val? Vale, sí. Sí. Si passem. Vale. Vale. Una altra de les consideracions prèvies a fer aquest estudi del DNCH és que el que ens indica la guia també del MITECO és que el subprojecte l'hem de visualitzar des de l'anàlisi de cicle de vida del subprojecte. És a dir, que tindrem en compte quan s'ha dissenyat o com s'ha dissenyat al moment de l'execució i després la vida útil del nostre subprojecte. Val? En el cas, per exemple, d'una infraestructura, doncs, el disseny i el projecte tindrem en compte una sèrie de consideracions del DNCH en el moment de l'execució d'obra, doncs, quines activitats poden afectar el medi ambient, i en el moment de que la infraestructura es posi en marxa, doncs tindrà una sèrie d'implicacions també ambientals. Val? Llavors, això també relacionat amb els efectes directes i indirectes que es pot causar en els diferents objectius mediambientals i climàtics del DNCH. Val? Si passem, veiem una miqueta la metodologia que es proposa. No? Llavors, on apareix el DNCH en tots els fons? No? Doncs, al principi, doncs, en el moment de preparar la sol·licitud, a la convocatòria pot ser que ja hi hagi alguna referència, o que el component o etiquetat climàtic ja ens digui coses de si té una component climàtica important o no. Val? Llavors, després, en el tema de documentació a preparar relativa al DNCH, doncs, haurem d'assignar declaracions de responsable de compliment del principi, ens poden demanar una autoavaluació prèvia del subprojecte, inclús a vegades independent, no s'ha donat encara, però podria ser, i a la memòria que nosaltres presentem, doncs depèn de quin tipus de convocatòria, també haurem d'incloure que es respectaran els principis, que hi haurà, per exemple, mesures d'eficiència energètica, de millors tècniques disponibles, gestió de recursos, etc. Per tant, això, en el moment de preparar la documentació relativa a la presentació, també ens pot donar després més punts a l'hora de rebre la subvenció. Val?
Després hi ha un moment d'acceptació de la subvenció i aquí identificarem a la resolució si hi ha algun tema del DNCA. Això dependrà de la convocatòria i de l'òrgan convocat. Quan desenvolupem el projecte, el subprojecte, haurem d'incloure el DNCH en licitacions, contractes i responsabilitats. Veure qui ha de ser responsable de recollir certs temes de DNCH. Quan a vegades el subprojecte, com dèiem abans, comporta una obra, és possible que moltes de les evidències que necessitem no les recollim nosaltres mateixos com a ens locals, sinó que les reculli doncs, el contractista. Val? I després hi haurà un seguiment de les actuacions, no? Recollir evidències, etc. El que us deia, que vosaltres heu d'estar molt atents de que recollim correctament. I després, quan finalitzeu, haureu de fer una autoavaluació. Val? Teniu un model a la guia de Miteco i nosaltres estem preparant des de la unitat NextDiva, estem preparant el que seria un model per vosaltres, pels ens locals, en el que veieu clar quins punts heu de tractar i com ho podríeu plasmar. Val? Després us ensenyaré un exemple. Llavors, si passem, és que tinc la mania d'anar passant. Vale, aquí veieu el que seria una declaració de responsabilitat de compliment del DNCA, que ja entenem que a l'hora de demanar la subvenció moltes vegades ja heu fet signar i que a nivell de contractista també podeu fer signar. Val? Si passem... Vale. No, això és un apunt, eh? No confondre aquesta autoavaluació de la que estem parlant amb el que seria l'annex 2B4 de danys mediambientals de l'ordre 1030. Val? O sigui, això està inclòs dintre dels annex que són de compliment obligatori anualment i que heu de realitzar i no té a veure perquè us diu que no us oblideu de tractar el tema mediambiental, però no serà l'autoavaluació profunda que vosaltres haureu de fer del DNCA. Val? Si passem, entrem en un exemple. Val? Un exemple qualsevol del que seria una resolució d'una convocatòria. Val? Ja veurem que al principi ja ens dona quina component i quina inversió està dintre aquesta subvenció està dintre d'aquesta component 4, inversió 2. Val? Si passem, ja veiem, per exemple, hi ha diversos documents, però a la guia Miteco teniu en un annex recollit la relació entre component inversió i l'etiquetat. Veiem que aquesta component inversió té un camp d'intervenció o etiqueta que és la 0,50 i aquesta determina que té un coeficient climàtic d'un 40% i un coeficient mediambiental del 100%, perquè a priori la conservació de la biodiversitat terrestre i marina, doncs potser té molt a veure amb l'objectiu de protecció i recuperació de la biodiversitat i ecosistemes. Per tant, en aquest punt haurem de fer una avaluació substantiva dels principis dels objectius climàtics, que són la mitigació i l'adaptació, i potser podem fer una avaluació simplificada d'un dels quatre objectius mediambientals, en aquest cas el de protecció i recuperació de la biodiversitat. Val? Llavors, el que us deia... A nivell de justificació es farà una justificació simple quan l'avaluació considerem que no ha de ser una avaluació substantiva o una justificació exhaustiva si l'avaluació substantiva. Val? Què ens determina que nosaltres puguem fer d'un objectiu del DNCA una avaluació simple o substantiva, no? O exhaustiva? Perdó. Doncs, si és simple, podria ser la pròpia naturalesa de les actuacions, que creieu o que està clar que té un impacte previsible nul o insignificant, per exemple, amb el tema d'adaptació del canvi climàtic. No? Si vosaltres feu una formació, podeu veure clarament que aquest objectiu no s'afecta per la pròpia naturalesa de les actuacions. Per tant, ho justificarem de forma simple. Després hi ha altres actuacions, que, com us deia, que poden estar dintre del reglament de taxonomia. Per tant, també podrem justificar-ho d'una forma simplificada. O que l'etiqueta, com us deia, tingui una contribució climàtica o mediambiental del 100%, llavors es farà aquesta justificació a través de l'etiquetatge. I després teniu la justificació substantiva. En aquest cas,
no tenim les opcions que teníem abans i, per tant, hem de prendre mesures de mitigació que hauran d'estar fomentades amb proves, a part de donar compliment a la normativa ambiental, que això sempre. Val? Llavors, teniu en aquest annex 2 proves, és un document de la comunicació de la Comissió de la Guia Tècnica sobre l'aplicació del principi del DNCH. Aquí teniu exemples. No és una, és una guia que està més aplicada a com els estats membres apliquen, però que podeu tenir proves de justificació. Val? Però veiem a la pràctica alguna cosa més. Si passem. Val. El que us deia, agafeu la component que us toca i anem a l'apartat 8. Val? En aquest cas, component 4, apartat 8. Si passem. I veiem que en aquesta component 4, inversió 2, que és el tema de biodiversitat, la subvenció de biodiversitat que havíem vist, doncs ara tenim aquí que la component ja ens indica una mica de quina forma nosaltres hem de fer aquesta anàlisi. Val? Llavors, al principi et preguntarà si alguns d'aquests objectius requereixen una avaluació substantiva del principi o no. I ja la mateixa component ens va dient si, per exemple, en aquest cas necessita en l'objectiu de mitigació del canvi climàtic, si necessita una avaluació substantiva. I, per tant, en aquest cas haurem de determinar una sèrie de mesures correctores i determinar una sèrie de proves que justifiquin que hem aplicat de forma correcta aquestes mesures, per tant, que no estem afectant negativament a l'objectiu de canvi climàtic. Val? Llavors, això ho podeu mirar tranquil·lament amb la vostra component inversió que us toqui per cada subvenció. Eh? El mateix amb l'adaptació del canvi climàtic. La pregunta, s'ha de fer una avaluació substantiva de l'objectiu d'adaptació al canvi climàtic? El que ens diu a priori la nostra component és que no. Per tant, el que diu és que no s'espera que afecti negativament a l'adaptació del canvi climàtic per a una sèrie de coses. Llavors, vosaltres, dintre de la vostra idiosincràsia, dels vostres subprojectes, heu d'analitzar una mica si això realment és així o no. O sigui, la component inversió ens diu que hauria de ser així, però després els subprojectes poden tenir particularitats. Val? Si passem, anem passant i anirem veient, o sigui, cada un dels objectius com es van relacionant. Sí, pots passar, Carme, si vols. Val? I llavors, espera. Ai, la d'abans, sisplau. Ah, vale, aquí. Llavors, en aquest cas, per exemple, s'ha determinat que per a una actuació específica, per exemple, que seria la construcció i millora de l'operativitat d'infraestructures destinades a la biodiversitat, doncs s'ha de fer una avaluació substantiva. Per tant, ens haurem de fer una sèrie de preguntes per cada un dels objectius, que seran: esperem que la mesura generi emissions, per exemple, importants a nivell de canvi climàtic? Doncs hem de contestar que no, sempre hem de contestar que no, perquè si no, no podria estar finançat amb fons europeus, però com justificarem que no té una contribució negativa i que no estem afectant negativament? No? Doncs en aquest cas, no, perquè estem respectant la directiva d'eficiència energètica i hem de pensar de quina forma obtindrem una evidència de que això s'està duent a terme correctament. Val? Llavors ja podem anar passant, això us ho podeu mirar. Espera, la d'abans un moment, si us plau. Aquesta. Només comentar que a nivell, per exemple, d'aquesta convocatòria en concret, l'ens convocant, que va ser el Departament d'Acció Climàtica, o bueno, que és, perquè s'estan duent a terme, va generar una guia concreta per al tema de l'objectiu de, ja ho diré, d'economia circular, que és el relacionat amb els residus, val? I en concret de com justificar el tema de la valorització del 70% en pes dels residus de la construcció i enderrocs. Per tant, he de tenir en compte també que el vostre ens convocant pot demanar-vos coses específiques. Val? I si passem a l'última i ja acabo ràpidament, aquesta seria una mica el que us comentàvem de la metodologia que estem treballant ara mateix des de la unitat Nextiva per traslladar-los als ens locals i que pugueu fer una avaluació dels vostres subprojectes d'una forma més estructurada. Potser no té aquesta forma final, però bueno, perquè veieu una mica el contingut, primer hi hauria una part d'explicació del vostre subprojecte, després que feu una reflexió
d'analitzar el vostre subprojecte en aquest anàlisi de cicle de vida útil, per tant, abans, durant i després, perquè pot ser molt diferent un subprojecte que un altre, però sempre hi haurà algun tipus d'implicació a nivell dels objectius. I, per tant, després tindreu els objectius, els 6 objectius per separat, i si s'han de fer una avaluació simplificada o substantiva de cada un dels objectius, hi ha alguns exemples d'evidències que justifiquin que heu pres les mesures correctes per, en el cas de que no es pugui justificar d'una forma simplificada, perquè ho esteu fent correctament. Val? I així molt ràpid, tenia molts més exemples, però crec que passem perquè si no, no ens donarà temps. Eh? Dolors, et passo la paraula. Hola, estic aquí de nou o se'm sent? I veu? Sí, Dolors, endavant. Vale. Bueno, anirem una miqueta més ràpid perquè anem justets, realment. Hem vist els principis transversals com més destacables i característics del MRR. Ara passarem al del fites i objectius, que també forma part d'aquest paquet dels més destacables. I què vol dir implementar les fites i objectius? Com havíem comentat, s'havien de dissenyar i establir procediments per planificar i fer el seguiment i comprovació d'aquestes fites i objectius i els indicadors que comporten aquestes fites. On estan previstes les fites i objectius? El propi pla les preveu en cada un dels components. A l'annex CIT els podreu trobar, a l'annex 1 i 2 del ZOA, i a la conferència sectorial també pot haver-hi alguna especificació, a banda de la resta dels instruments jurídics de concessió dels fons. Aleshores, una vegada determinats i localitzats aquestes fites i objectius, doncs, és important actualitzar mensualment la informació dels indicadors d'aquestes fites i objectius amb les eines de seguiment. En el cas de les entitats locals, de moments teniu COFI, on podreu reportar aquesta informació. Igualment, garantir la pista d'auditoria amb checklist, documents i mecanismes de verificació. Això és importantíssim que ho aneu treballant. A banda, emplenar els qüestionaris d'autoavaluació que us comentàvem abans, els de l'annex 2 i 3 de l'ordre 1030. Aplicar els mecanismes de controls adients per millorar-los. I desplegar aquí el tema d'emplenar per part dels secretaris interventors els certificats de l'informe de seguiment o certificat informe de seguiment, em sembla que li diu l'ordre, amb el grau d'avenç de les fites i objectius i de l'execució pressupostària i dels principis transversals. Aquest s'haurà de fer de manera mensual. L'informe de previsió serà trimestral. Aquest indicarà el grau d'avenç de manera estimativa cap als 9 mesos següents. Es farà de manera trimestral i recull també els incompliments a nivell de, si n'hi haguessin, podríeu recollir incompliments d'algun dels principis transversals i de més d'accions preventives o correctores que pugueu incloure. A banda, i finalment, teniu el certificat d'informe de gestió i el certificat de compliment de fites i objectius. L'informe de gestió és el que inclou també els indicadors semestrals de l'execució tant de fites i objectius com d'execució comptable, amb les despeses que s'hagin incorregut a banda dels principis transversals. El certificat de compliment es genera automàticament per COFI i això mateix els beneficiaris contractistes i subcontractistes hauran de també d'informar i acreditar els ens executors o instrumentals a l'avenç d'aquests indicadors. Si podem avançar. Aleshores, la IGAE ha publicat la guia del sistema de seguiment i d'acreditació de compliment de fites i objectius, que potser ja coneixeu.
amb l'annex d'aquesta guia inclou un model amb un contingut mínim d'un manual per establir un procediment de seguiment i acreditació de fites i objectius que us pot ser molt útil, caldria adaptar-lo a la vostra organització. I aquesta metodologia amb aquest model de sistema de seguiments amb un procediment de revisió dels informes i de certificats de compliment i la llista de verificacions que hi consta també pot servir adaptat per a altres principis, ja que hauríem de tenir una mica el circuit de cada principi com el teniu, com el tenim previst implementar. Aquest seria una mica el diagrama de flux, resum de tot allò que comporta la implementació de les fites i objectius, que és emplenar els qüestionaris, com hem comentat, d'una manera conscient. Les entitats executores faran constar en els instruments jurídics de concessió dels fons les fites i objectius crítics i no crítics. Caldrà d'anar actualitzant i registrant i actualitzant contínuament aquests indicadors a l'avenç d'aquests indicadors de fites i objectius a COFI, de les actuacions que s'estiguin duent a terme amb els mecanismes de verificació acreditatius i, a banda, doncs, emetre i també conservar els informes certificats de seguiment, previsions i de gestió per part dels secretaris. A nivell del principi de compatibilitat del règim d'ajut d'estats, és un principi que ja coneixeu, si heu treballat ja en fons europeus. A nivell d'obligacions, essencialment reporta les mateixes que les de tot el principi, que és els qüestionaris d'autoavaluació. Ja hi ha feta una avaluació, però per part del PRTR, de si aquell ajut es considera o no ajut d'estat i per a quina raó, amb la qual cosa la motivació ja la teniu feta i en aquest sentit només les heu de reproduir si feu uns plecs o, ai, perdó, si feu una convocatòria de subvencions o en cas de que el vostre contractista, ai, el vostre beneficiari li hagueu de demanar en la declaració responsable de l'import de mínimis o del règim de compatibilitat d'aquest ajut d'estat. Però aquí us diria simplement que cal sol·licitar la declaració responsable i realitzar les consultes de comprovació a les bases de dades per tal de que no se superin els llindars per poder compatibilitzar amb el règim d'ajuts d'estat, en cas de que es consideri que hi ha ajuts d'estat. Això seria una mica el mateix i passaríem ja al principi d'identificació dels perceptors finals dels fons. És el que hem dit abans. A l'article 22.2d del reglament MRR ja preveu aquesta protecció dels interessos de la Unió i estableix que és important recollir efectes de control i auditories tota la informació dels perceptors finals d'aquests fons. És a dir, en mans de qui van a parar. S'inclourà això, aquesta obligació en l'instrument jurídic, es durà a terme les comprovacions per l'anàlisi sistemàtic que hem comentat abans del conflicte d'interès a Minerva, i es comprovarà si els perceptors finals són o no són, tenen o no un possible conflicte d'interès amb la seva informació. Es documentarà a l'expedient que en cada actuació la informació del compliment d'aquest principi, amb les consultes a les bases de dades, com us deia abans, a banda de les declaracions responsables. I a més, es reportarà trimestralment quan sigui operatiu a l'Oficina Informàtica Pressupostària de l'IGAE mitjançant COFI la informació trimestral d'aquests perceptors finals. El principi del doble finançament. El doble finançament tenim, per poder-lo implementar, el mateix, incorporar l'advertiment per tal d'evitar el doble finançament i per poder-ho tenir constància de realment si és possible o no
aquest doble finançament, s'ha de fer la consulta a l'apartat de sinergies amb altres fons que el propi, que cada component preveu en el PRTR. Allà ens determinarà si s'ha dissenyat o s'ha pensat inicialment aquesta actuació per ser compatibilitzada amb una altra tipologia de fons, ja sigui nacional com europeu. En cas de que no es prevegui expressament aquesta compatibilitat, no serà possible, per la idiosincràsia dels fons MRR, la compatibilitat per aconseguir aquella mateixa fita i objectiu. A veure, és el que havíem comentat abans del doble finançament, el que havíem comentat abans de l'assoliment de les fites i objectius. El PRTR s'ha calculat a l'assolir aquestes fites i objectius tenen un cost concret. Aquest cost concret és per finançar tota l'actuació, amb la qual cosa no, la regla general no és la compatibilitat amb altres fons, ja que s'entén que queda tot cobert amb aquest finançament. Sí que és veritat que excepcionalment el PRTR pot haver previst en aquest espai de sinergies la possibilitat de compaginar. A banda, també és important tenir en compte el resum de les auditories i controls que puguin haver en relació amb el doble finançament. Ens poden donar pistes per fer una bona praxis i implementar bones pràctiques, a banda dels qüestionaris que en cada principi s'han d'omplir. En el cas del doble finançament, són aquests. Incorporar, aquest seria el resum de lo que hem estat mencionant, de les declaracions responsables i les comprovacions a les bases de dades com a mecanismes de prevenció i de comprovació per evitar el doble finançament i traslladar aquesta obligació als beneficiaris contractistes o subcontractistes. Podem avançar. Aleshores, què és important? La regla general amb els fons MRR, regular i convocar amb caràcter independent el finançament dels fons MRR respecte als fons d'altre caire, ja siguin europeus com nacionals. El PRTR va afegir també la incompatibilitat amb fons nacionals. Això és important que ho tingueu en compte perquè no tinguem sorpreses en una fase avançada d'execució d'aquests fons. Penseu que hi ha dos possibles nivells de doble finançament. El finançament a nivell d'entitat executora o instrumental, com serien els ajuntaments, amb això que us deia que definir, que cal veure què és el que se li ha dit en una actuació en concreta en el punt 10 de finançament sobre sinergies amb altres fons en el component del PRTR, en aquella inversió en concreta, què és el que es preveu, si es preveu o no aquesta possible compatibilitat, i a nivell de perceptor final. Els perceptors també poden haver demanat altres fons per aquella mateixa activitat. Per tant, cal fer una sèrie de prevenció en relació amb aquest principi, que és el que havíem dit. Les consultes sistemàtiques són molt vàlides a la BDNS i a la plataforma de contractació. Per garantir l'absència del doble finançament, el criteri més adequat és la no concurrència de diferents fons i incloure la prohibició en la redacció de l'instrument. En cas d'existir complementarietat, que sigui possible aquesta complementarietat perquè ho prevegi el propi pla, s'haurà de disposar de sistemes de control intern molt exhaustius i implementar el pla de mesures antifrau de manera adient, establint un procediment per identificar la traçabilitat de la despesa, coordinar-se amb els òrgans responsables dels diferents fons, fer verificacions creuades a les bases de dades nacionals de subvencions per comprovar, i en la plataforma de contractació o inclús ARACNE la intervenció també la farà servir, i per tant separació sistemàtica de fluxos de finançament. Us he aportat aquí un petit cas pràctic per veure la complicació la dinàmica de com hem d'intentar evitar el doble finançament. Per exemple, en el cas d'un objectiu CIP es preveu la construcció d'un hospital. Aquest és el resultat
i pel qual s'ha valorat amb el finançament MRR amb un cost estimat de 500 milions d'euros, que serien coberts en la seva totalitat per MRR, el cost d'aquest hospital. I finalment acaba costant 150 milions en lloc de 500. Perdó, 550 en lloc de 500. Per tant, a causa d'aquest augment de preus, els costos reals superen els costos estimats del PRTR i el beneficiari perceptor final responsable de l'execució de la mesura demana el finançament addicional dels fons per poder cobrir-lo amb fons de cohesió. Aquest aspecte de demanar aquests 50 milions addicionals a l'ens instrumental li pot portar un seguit de problemes, ja que en principi el PRTR havia valorat el cost amb uns 500 milions i l'augment no estava previst, amb la qual cosa els 50 milions addicionals en fons de cohesió haurien de quedar certificats. La combinació d'aquest finançament s'ha de definir prèviament per avançat i s'han de distingir clarament les parts, o sigui, la infraestructura en un moment donat, que és la construcció del finançament de l'hospital, podria i ha de quedar finançada en fons MRR i, en tot cas, el finançament del fons de cohesió, els 50 addicionals, haurien de finançar un altre concepte tipus l'equipament, per exemple, d'aquell hospital, però no mai la construcció d'una ala o la construcció del pis de dalt, sinó que ja s'entén que això queda només finançat en fons MRR. D'aquí ve la complexitat de la compatibilitat que comentem de l'MRR. Els estats membres no han d'utilitzar els fons de política de cohesió de la Unió Europea a posteriori per cobrir costos addicionals de mesures finançades amb MRR, ja que això implicaria un doble finançament, és a dir, finançar el mateix cost. Si la comissió descobrís això, doncs, evidentment, podria portar conseqüències i recuperarien els imports addicionals. I com a alternatives, poques. A aquestes alçades de la programació, l'Estat membre hagués pogut sol·licitar la revisió del PRTR. Avui en dia, amb l'addenda, ja la revisió ja s'ha fet i, per tant, seria complicat aconseguir que es produís una modificació. Per tant, recomano aquestes comprovacions i evitar evitar la compaginació de fons. A nivell del principi de comunicació, el reglament, el principi de comunicació funciona igual que amb la resta de fons europeus. No hi ha cap novetat, llevat de que la Generalitat ha creat una marca, la Next Generation Catalunya. Aquí us passem, us passem les guies i de consulta de com cal compaginar els diferents logos i l'obligació d'esmentar l'origen del finançament i vetllar per fer-lo visible. És molt important. Cal garantir que tots els documents incloguin els logos, s'esmenti l'origen del finançament i es vetlli perquè sigui visible als perceptors finals incorporant-ho allà on els manuals demanen. Assegurar que es documenten les evidències per tal de tenir proves de que estem complint correctament amb la comunicació correcta. I es recomana que totes les entitats gestores de fons Next Generation, no només els departaments de la Generalitat, utilitzin la marca Next Generation Catalunya per reforçar una mica la imatge transversal de tots els fons a Catalunya. Aquí a continuació, aquesta és la marca que cal afegir i especificar. I a continuació, aquesta és la manera de poder-la harmonitzar a nivell d'entitats locals. Ja veieu, cal posar, en cas de que els fons siguin de la Generalitat, doncs els Next Generation Catalunya, Generalitat de Catalunya i també el logo de l'entitat local. En cas de que es vulgui, o bueno, que s'ha de posar el seguit de línies dels 5 logotips, caldrà fer-ho de la manera que aquí està especificat.
Al final veieu la darrera llista que s'incorpora al logo de l'entitat local. La manera d'això compaginar-ho en el document seria, si el document només té una única pàgina, és posar-ho al final de la pàgina, amb aquest ordre els logotips, i si el document té diverses pàgines, els logos anirien a la darrera plana. Així, fins aquí tindríem la implementació dels principis transversals. Aquests principis els implementa la unitat gestora i caldria fer la verificació d'aquests principis transversals per part de les unitats verificadores o les persones que s'encarreguin de la verificació de que s'ha realitzat o s'ha comprovat aquesta implementació. Què han de fer? Doncs de que realment s'hagin fet les autoavaluacions i s'hagin emplenat correctament i vigents de manera anual, i si no, que es tornin a emplenar de la manera adient. És una mica una revisió i un control de qualitat de la bona gestió, com hem dit abans. Veure que realment les respostes que s'han donat en les autoavaluacions són reals i consistents i coherents, que les mesures utilitzades són les adients. Si no, caldria fer un seguiment més acurat i utilitzar doncs nous controls per tal d'implementar més mesures que redueixin el risc a nivells més baixos. Així mateix, veieu que cada principi transversal hauria de verificar-se determinats aspectes, així a grans trets. En el de frau, corrupció, conflicte d'interès, caldria verificar que s'han realitzat les autoavaluacions de risc de frau abans i després de l'execució, que s'ha fet l'anàlisi a Minerva, que realment hi ha un protocol per abordar el conflicte d'interès ben implementat a l'entitat, que s'han recollit les DACIs, que s'han fet les matrius de riscos i s'han difós i divulgat el pla de mesures antifrau que s'haurà hagut d'aprovar i implementar. En quant a l'etiquetatge verd i digital i el DNCH, doncs comprovar el que ens ha comentat abans la companya de la Diputació, la Maite, on diu que la documentació hem d'intentar recabar el màxim de proves i acreditar la documentació per part dels beneficiaris contractistes i subcontractistes conforme compleixen els requisits i justifiquen el compliment de les condicions establertes en els instruments jurídics, no? Proves de certificats d'eficiència energètica, declaracions responsables, proves substantives, en definitiva. I en quant a les fites i objectius, els excels de seguiment que us puguin demanar els diferents ministeris o departaments, a banda de la informació a l'eina COFI i la signatura dels informes de gestió, previsions, seguiment i el certificat d'assoliment de fites i objectius per part dels secretaris. A nivell de compatibilitat d'ajuts d'estats, consultar les bases de dades nacionals de subvencions o altres que pugueu disposar, si disposeu de l'ARACNE, per tal de tenir el certificat d'aquestes consultes com a evidència de que realment s'estan fent les comprovacions de que els beneficiaris dels ajuts no superen els llindars recomanats en cas de que hi hagi una compatibilitat amb algun sistema d'ajuts d'estat. Les declaracions responsables també cal que es comprovi que s'han recollit. Identificació dels perceptors finals dels fons, el mateix, recopilació a la base de la identificació dels perceptors en les bases de dades i enviar-les trimestralment, quan sigui operatiu per COFI, i requeriments de comprovar que s'han inclòs els requeriments d'informació respecte als beneficiaris en els instruments jurídics. El doble finançament, el que hem comentat fa un moment, s'haurà de comprovar que realment s'han recollit en els expedients les declaracions responsables i s'han fet les certificacions conforme s'han efectuat les consultes de comprovació a les BDNS o a la plataforma de contractació. En quant a comunicació, també, per això és important que guardem les evidències, perquè hi haurà, que si ens revisen, ja sigui la unitat verificadora com els controls posteriors, doncs els documents publicats, exemples de fotografies d'allò, si és un panell d'una carretera, fotografies d'aquell panell, si hi ha logos, doncs documents conforme hi ha els logos, desar adequadament en cada expedient les evidències corresponents. A continuació farem un repàs també ràpid del control. Fins ara hem fet
un repàs de lo que es composa el control de nivell 1. Ara parlarem del control de nivell 2. El control de nivell 1 veiem que residia dintre de la pròpia organització, que és un control com de qualitat, d'execució i de verificació, i el control de nivell 2 resideix dintre de la pròpia organització i estem parlant dels controls que exerceixen fiscalitzacions prèvies que es fan en el si de l'organització per part de les intervencions i per part de les assessories jurídiques per informar les bases de dades, les bases reguladores o les convocatòries que traiem o qualsevol altre instrument jurídic que tinguem que publicar, des de convenis, contractacions, etc. A nivell de control de nivell 3 és el control que exerceix l'AIGAE com a control nacional i el que exerceixen les autoritats europees, per altra banda, com poden ser la Comissió, l'OLAF, el Tribunal de Comptes Europeus o la Fiscalia. A nivell nacional també poden caure auditories de Tribunal de Comptes i de la Fiscalia. Hem estat veient el pla de control de l'AIGAE del 2023 i 2024 i segurament els controls que poden escaure seran auditories de sistemes de gestió i control, alguna auditoria de resultats de sistemes, bueno, o de seguiment de sistemes d'anys anteriors. En el cas de l'MRR, això segurament aplicaria poc perquè ja n'hi ha hagut poques, però sí que n'hi ha hagut. Concretament, després en veurem algun exemple. I alguna auditoria d'inversions, d'alguna inversió concreta, i auditoria específica d'algun principi transversal. Així, tenim aquí algun petit exemple d'informes que han pogut recaure els informes de resultats els teniu tots penjats a la nostra pàgina web, però igualment les companyes de la Diputació us poden fer 5 cèntims de l'últim informe que l'AIGAE els ha fet arribar amb les conclusions i recomanacions al respecte. Si els hi... No sé si tenim temps per passar o... Estem una mica fora d'hora, però bueno, per remarcar, si voleu, Dolors, gràcies. Simplement comentar que aquest és la primera auditoria que hem tingut a la Diputació de Barcelona i s'ha de dir que bueno, et dona algunes pistes, no?, d'aquella informació que supervisen de manera especial per part dels auditors, però també és veritat que és d'un projecte, doncs, primer, que no contempla altres actuacions que no siguin contractes, no? Llavors, quan estem parlant de convenis, subvencions, etc., hi ha un plus afegit de complexitat, doncs, perquè són instruments jurídics diferents. Aquí era un subprojecte que només va recórrer a la contractació. A més, eren actuacions que es van executar i implementar fins a 2022. Per tant, l'ordre 55, l'aplicació del procediment que us he explicat, les dacis noves, etc., clar, tampoc eren objecte de control perquè cap dels contractes estava afectat. Sí que és cert que en un inici ens van requerir aquesta informació, però com que en el procés de... diguéssim, d'esmena, van poder argumentar que això, no?, que es tractava de contractes anteriors, doncs no vam haver de presentar informació addicional. Llavors, què és el que miraven bàsicament, no? Per una banda, tota la qüestió més vinculada a comprovar que complim amb la normativa, en aquest cas de contractació, per tots els expedients. Et demanen l'expedient de contractació sencer, les factures i tota la informació vinculada. I aquí sí que ens van fer una observació, és una incidència en l'informe, per recórrer de manera excessiva als contractes menors. Val? Llavors, bueno, si us serveix, comentar-vos que aquesta va ser l'observació que ens van traslladar. Vam intentar-la esmenar per motius, doncs,
agilitat en el procediment, poc temps d'execució, però no la van acceptar i va continuar quedant recollida en l'informe. Llavors, primer van revisar això, que complíssim amb la normativa de la llei de contractes per tots els contractes, i posteriorment van passar a auditar el compliment de tots aquests principis que hem anat exposant tant l'Anna Mas, la Maite, la Dolors i jo mateixa. Llavors, per cadascun d'ells ens van demanar la informació. En cap d'ells hem tingut cap tipus d'incidència i, per tant, instruments o metodologies com la del DNSH que ha explicat abans la Maite, se'ls va facilitar la matriu i no hem tingut cap observació al respecte. I en quant a les DACI, dir-vos això, que les demanen totes i que en van trobar a faltar un parell per un contracte en concret d'intervinents que, d'acord amb la seva interpretació, l'havien de tenir, la vam aportar i amb caràcter ex post i va ser considerada vàlida. I en principi això és el que destacaria. Quant a la pista d'auditoria, a la Diputació no és que tinguem un compte específic bancari on ens fan els ingressos de les subvencions, sinó que el que fem és identificar tota la despesa amb aquest element PEP, no?, amb aquest codi, per tal que hi pugui haver una traçabilitat a nivell comptable. I també en aquest sentit vam passar la relació de totes les operacions i no vam tenir tampoc cap observació. Gràcies. A banda d'aquest cas, també podríem aportar un informe que va caure el 2023 de fiscalització del Pla de Mesures Antifrau de les entitats locals que participen en l'execució de l'MRR al juny del 23 de la Sindicatura de Comptes, que va treballar en col·laboració amb el Tribunal de Comptes. Es va fer sobre una mostra d'una totalitat de 37 entitats locals. I les conclusions, tot i que he de dir que l'informe es va realitzar el 2023, el control era també en un moment molt incipient i, per tant, imagino que actualment el resultat hagués sigut un altre, però les recomanacions i conclusions van ser, primer, hi havia una mica de confusió sobre l'obligatorietat d'aprovar un pla de mesures antifrau per part dels ajuntaments, la recomanació era establir que en els instruments jurídics de concessió dels fons fos obligatori l'aprovació d'aquest pla de mesures antifrau per part de les entitats. També es va destacar la manca d'autoavaluacions realitzades d'acord amb l'ordre 1030 en relació amb el compliment dels principis de gestió que hem comentat i la recomanació de realitzar aquests qüestionaris d'autoavaluació i actualitzar-los periòdicament com a mesura d'antifrau. Perdó, Carme, un momentet, i després la necessitat de definir millor les mesures de prevenció i detecció. És important tot el que té referència a tot el cicle antifrau. Cal recalcar que la comissió, quan vingui aquí a fer controls, els farà en relació amb el reforç, les mesures que s'han dut a terme per reforçar a l'evitar possibles casos de corrupció, frau o conflictes d'interès o doble finançament. Per tant, es recomana que la implantació d'aquests procediments antifrau es faci més enllà del PRTR inclús. Però, en principi, si ho féssim en les actuacions objecte de subvenció o de contractació, ja és fantàstic. A continuació tenim un altre exemple, ja aquest a nivell de comunitat autònoma, perquè nosaltres no hem trobat altres informes de fiscalització fins a dia d'avui. No obstant, els anem penjant tots a la nostra pàgina web. Aquest és del Tribunal de Comptes, sobre la fiscalització de mesures adoptades per les comunitats autònomes en la implementació del pla i recull tot un seguit de bones pràctiques
Aquí veureu per part de la Comunitat Autònoma de Catalunya i recomanacions que es cal aplicar a Catalunya. Vam fer una infografia comparant Catalunya amb la resta de comunitats autònomes en relació a aquestes a les diferents qüestions que se'ns van demanar. I bueno, en principi també ja fa temps que va caure aquest informe. Ara han canviat molt, ha canviat bastant la situació, però les recomanacions aplicables a Catalunya era que calia planificar la gestió de manera coordinada, homogènia i a nivell d'entitat executora. Calia planificar una planificació que permetés agregar necessitats de recursos humans, calia impulsar i avaluar les necessitats de recursos humans i dedicar esforços a la formació, com podria ser aquesta sessió. Caldria fer també, amb el tema de subvencions, elaborar models de bases de dades, i de bases reguladores, que ja n'hi ha, més que model, les especificitats corresponents a les bases reguladores en relació als fons MRR. I bueno, en principi crec que res més, publicació de dades editables, això ja també a les pàgines web, això ja sempre intentem que tot sigui accessible, i poca cosa més. Aquesta és la infografia que us comentava, que si la podeu, si us interessa, la podeu contrastar més a poc, amb més deteniment. I només dir-vos que els nostres serveis de suport de la Direcció General de Fons Europeus, respecte a qualsevol dubte que tingueu, podeu consultar la pàgina web on hi ha un canal digital al qual podreu trobar molta informació i documentació i manuals que us poden ser d'utilitat. Hi ha una guia d'indicacions. Ara estem treballant amb la de control. Després hi ha un visor de dades interactiu que podeu consultar les convocatòries. També es connecta també amb la plataforma de contractació. També hi ha un mapa interactiu de distribució territorial per consultar els beneficiaris i un espai dedicat als gestors dels fons Next Generation amb el que us comentava, les guies, manuals, instruccions que podeu anar llegint amb més calma a partir d'aquesta sessió. A banda, tenim un canal obert d'assessorament als ens locals mitjançant un marc de col·laboració amb les diputacions, i per això hem fet també aquesta formació entre les dues organitzacions, per tal de trobar més a l'encaix amb les vostres necessitats. I els serveis territorials del Departament d'Economia també treballen amb l'assessorament i l'accés en la gestió i justificació i control d'aquests fons. Aquí teniu les diputacions que ofereixen els seus serveis de consulta i les seves pàgines web que podeu, bueno, que podeu enllaçar. A banda, des de la Direcció General de Fons Europeus, doncs, també tenim la nostra bústia que podem recollir totes aquelles consultes sense cap problema. I a part d'això, ja moltes gràcies a tots per l'assistència. Espero que us hagi servit d'utilitat. Tant la Diputació com la Direcció General de Fons Europeus estem a la vostra disposició per qualsevol dubte i consulta que tingueu. I us passarem la presentació tan aviat com sigui possible per part de l'Escola d'Administració Pública. Moltes gràcies i estem a la vostra disposició.